Bon dia a tots i a totes i benvinguts a aquestes jornades de contractació pública local que, bueno, no sé si ho sabeu, però cada any des de la central organitzem aquestes jornades, fem sessions territorials, no?, per acostar-nos doncs, als diferents territoris de Catalunya i també les fem presencials. Bàsicament és això, després de la pandèmia, no? Quasi que tot ha passat a online, moltes formacions, però hem considerat oportú seguir-les fent de manera presencial aquestes jornades, perquè a part de les píndoles formatives que, bueno, que heu vist en el programa, també trobem important doncs, bueno, crear un espai, no?, de trobada entre totes les persones que participeu i que esteu treballant des de diferents àmbits amb la contractació pública local. Abans de res, perdoneu, ens presentem, que i en Víctor Torrents és el cap de l'oficina de seguiment de contractes i jo mateixa, la Jordina Moltó, la cap de l'àrea de contractació de la central de compres. Bueno, això, donar-vos la benvinguda. Esperem que aquesta jornada doncs, sigui profitosa per vosaltres, aviam si hi ha força participació, perquè en el fons és això, aquestes jornades no intentem fer classes magistrals, perquè sinó que convidem a persones com a ponents doncs, que estan també al peu del canó com vosaltres en les diferents entitats locals i per tant doncs, bueno, podeu també participar i aportar la vostra experiència i les vostres aportacions. La jornada, com veureu, sí que la primera ponència que hi havia en el programa estava previst que el realitzés en Roger Cots, però que és el secretari de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, però per motius laborals no podrà ser avui aquí i en el seu lloc doncs, vindrà la Blanca Mestres, que és la secretària de l'Ajuntament de Berga. La segona ponència sí que la realitzarà en Jofre Clofent. I bé, abans d'entrar, diguéssim, a les dues ponències més concretes, sí que des de la central doncs, hem preparat una presentació que bueno, per explicar-vos una mica les novetats i també alguns temes que a l'oficina de seguiment en l'execució dels acords marc que anem doncs, licitant i posant a la vostra disposició doncs, van sorgint dubtes i qüestions que, bueno, que plantejarem i que també doncs, podeu dir-hi la vostra i podeu, és això, en qualsevol cas, participar en qualsevol moment. Molt bé. Bueno, doncs, bon dia a tots. Gràcies per venir. Estem, que aquesta és la primera vegada, estrenem aquesta sala. No sé si ho veieu. Perquè nosaltres, bueno, la Jordina i jo, perquè no havíem encara fet mai aquí, i ara teòricament hem de passar diapositives i no sé qui les passa. No, com? No, jo no. Normalment tinc un mando... Les passaràs tu. Ara. Però... Ja està. Veus? Perfecte, vale. Ara ja estic més tranquil, perquè ara no sé com ho farem, això. Bueno, res, dir-vos que aquest any hem complert els 10 anys de la central de compres de la CM. Són 10 anys que hem anat generant confiança, crec que tant nosaltres com vosaltres ens l'heu donat a nosaltres i per tant és un projecte que ha anat creixent molt. I fruit de tot això, doncs, bueno, estem a dia d'avui que hi ha 1.441 entitats que estan comprant a través de la central de compres. Vosaltres, tots vosaltres, com vosaltres n'hi ha doncs, 1.441. D'aquestes, tots els consells comarcals compren algun o altre servei de la central de compres i per tant ens coneixen perfectament. Les quatre diputacions també. I 904 ajuntaments dels 947. Vull dir, en el món local som molt coneguts i ara en aquests moments, doncs, on sí que estem donant-nos a conèixer una miqueta més, és amb les entitats dependents, que com veieu ja n'hi ha 492. D'aquestes entitats a Catalunya, que són els consorcis, les mancomunitats, les societats municipals, que són organismes autònoms, fundacions municipals, doncs aquests... A Catalunya n'hi ha al voltant d'un miler i en aquests moments doncs, estem a unes 492. Bé, una miqueta també ara estem fent major comunicació dintre d'aquest àmbit doncs, perquè és on ens coneixen menys. També és veritat que en l'Ajuntament, ho comentava amb
amb uns companys que a vegades ens aneu coneixent en funció dels serveis que portem, perquè clar, quan vam començar amb electricitat doncs, vam conèixer els enginyers, tot això, després vam fer ordinadors, els caps d'informàtica, i ara ho dèiem, doncs ara hem tret, com veieu, asfaltatge, i doncs comencem a entrar en espai públic i aquestes qüestions. Per tant, també és un repte per nosaltres anar aprofundint dintre de les administracions. Hi ha algunes que són molt petites i ho feu tot, i per tant, realment ho coneixeu tot, però després aquests ajuntaments una miqueta més grans sí que tenim que anar entrant departament per departament. Bueno, com us deia, tenim la sort de tenir la confiança de tots vosaltres i aquests són els serveis que nosaltres estem oferint a dia d'avui. Des de la primera que vam fer, que això està ordenat des dels primers, és assegurança, electricitat, gas, aquests són els que ja fa 10 anys que estan dintre la central de compres, fins als últims, que són els de l'última columna, asfaltatge, tots aquests serveis de planificació territorial, subvencions, soroll tècnic jurídic i redacció de projectes, i també plaques fotovoltaiques. Com podeu veure, aquí es demostra una miqueta la fidelització que hi ha. Aquells acords marc que són més antics acumulen una gran fidelització. I per tant, ens agrada veure doncs, que quan ho proveu, doncs, normalment seguiu treballant amb nosaltres. Com dèiem, aquests són tots els serveis i aquí teniu diguéssim, l'adhesió. Com deia la Jordina, us volíem explicar una miqueta les novetats. Primer, les novetats que ja teniu a disposició. Des de l'última reunió que vam fer fins avui, són aquests els 6 acords marc que estan a la vostra disposició. El primer d'ells, que està ara fa un any, des de l'octubre del 22, que és el d'asfaltatge, és un acord marc previst per asfaltar carrers, però també per senyalització vertical i horitzontal. També hi ha un lot específic de pantalles d'aquestes informatives LEDs pel carrer. Ja dic, i està funcionant des de l'octubre amb molt bons resultats. Hi ha bastantes entitats que, com heu pogut veure, que ja s'hi han acollit. Llavors tenim un grup de 4 serveis, que són aquests de redacció de documents de planificació territorial, preparació i tramitació de subvencions, assessorament tècnic i jurídic vinculat a la tramitació d'expedients d'activitats dels ajuntaments i un altre i últim, els serveis de redacció de projectes i direcció d'obra. Aquests 4 els hem tret gairebé en paquet, van sortir tots entre el desembre i el gener de l'any passat i tots aquests tenen la característica del que nosaltres hem licitat és el preu hora. I per tant, a partir de tenir un preu hora de cada un d'aquests serveis tècnics, que estan detallats, aquí només hi ha el títol, però després està molt més desgranat cada un d'aquests serveis, doncs quins serveis concrets comporten, no en planificació des dels POMs, des de diferents, no sé, planificació especial, bueno, tot aquestes, allà està més detallat en el plec tècnic, però tindreu sempre, tenint en compte, el preu hora. Si esteu interessats en això, com sempre, ens truqueu a la central de compres, que us atendrem i us explicarem una miqueta quin és el procediment de contractació. Tots aquests s'han fet amb la modalitat de selecció d'empreses, per tant, no hi ha només un adjudicatari per cada un dels objectes del contracte, sinó que n'hi ha més d'un i, per tant, una mica la idea és posar-vos com podeu escollir un o altre o en funció també del volum del contracte previst, doncs, si està en una situació harmonitzat o no i com s'ha d'actuar dintre del plec. No? I per acabar, l'últim que vam treure, que va ser el mes de febrer del 23, el que serien plaques fotovoltaiques. Una miqueta dintre d'aquest entorn que nosaltres ens marquem aquesta estratègia de transició energètica, ens faltava una mica aquest puntal. No? Tenim serveis de el que seria subministrament elèctric, on intentem anar a preu, tenir estalvis a través del preu. Després tenim tot el que és enllumenat LED, que hi hagi un estalvi per el que seria doncs, per l'eficiència que suposa substituir l'enllumenat per passar-lo a LED. I ara un repte més, que és ja fer autoconsum. Generar part de la vostra energia per tal d'anar reduint i anar-lo acondicionant més cap a una energia més renovable. No? I aquests són els 6 que ja teniu a la vostra disposició. Però després també tenim 4 novetats més en preparació, diguéssim, 4 nous serveis. Un, que és aquest el segon, que ja veieu que estem avaluant ofertes, que és el de material logístic per a l'organització d'actes. Això és cadires, escenaris, imatge, so... També vam licitar els Castelldefocs i ens va quedar desert, ja us avancem. Però vull dir, és una miqueta
tota una sèrie de lots pensats per quan heu de fer un acte, ja sigui gran o sigui petit, una cursa. Com jo només necessiteu doncs, un estant i quatre qüestions més. Però vull dir, seria tot el que engloba el que seria l'organització d'actes. Això ho tindrem, esperem, si no hi ha cap problema, quan diem problemes estem dient recursos, doncs ho tindrem aquest trimestre. Llavors, altres tres, que són el subministrament de camps d'herba artificial i material esportiu, que sobretot és substitució de l'herba artificial de camps. Aquí no construïm camps, sinó que sobretot el que fem és la substitució de l'herba artificial. I això doncs, estem en fase inicial i, per tant, al llarg del 2000, jo esperem que el primer semestre o com a molt tard, tornant d'estiu, tenir-lo ja a disposició. I aquests altres dos, que són el subministrament d'elements de videovigilància, alarmes i extintors, aquest concepte de seguretat, doncs, càmeres de carrer per, no sé, per vigilància dels vehicles que entren i surten de la ciutat, càmeres per diguéssim, per control d'edificis, tot aquest concepte de seguretat, que ja fa temps que el tenim obert, però que se'ns han passat per davant aquells altres que us he explicat. Sé que molts de vosaltres esteu interessats en aquest perquè ens ho heu anat dient. Aquest 2024 l'hauríem de tenir ja a la vostra disposició. I finalment el Servei d'Assegurança Col·lectiva d'Assistència Sanitària per al personal de l'administració local. I llavors, una altra tasca que cada vegada es fa més gran és la renovació. Nosaltres fem acords marc que, com bé sabeu, tenen una vigència màxima de 4 anys. Per tant, quan s'acaben els 4 anys, doncs, hem de tornar a fer un. Ara parlava amb un company vostre, doncs, els assistents, què passa amb el paper? Doncs el paper se'ns va esgotar, hem tingut, doncs, se'ns ha quedat desert. Per tant, hi ha una bona feina de renovació de serveis. En aquests moments tenim el subministrament d'equips d'impressió, el servei d'auditoria pública i el subministrament d'eficiència de l'enllumenat públic, que estem avaluant ofertes ja. Per tant, creiem que aquest trimestre ja el tindrem a la vostra disposició. I després tenim el de parcs infantils, immobiliari urbà, electricitat, mediació i paper, que ja que veig que me l'he descuidat, que l'estem, que en aquests moments l'estem preparant. Paper estem en aquests moments en fase de licitació. En aquests moments estem, tot i que és un d'aquests acords marc, que primer fem la selecció i després demanem preu i acabem d'adjudicar el preu. Però bueno, d'aquests li hauríem d'afegir paper. Per tant, aquest seria una miqueta el repàs de lo que hem fet i les novetats fetes i de les que en breu tindrem a la vostra disposició. I llavors ja passaríem a aquesta segona part que comentava la Jordina, que és una mica comentar aspectes que al llarg d'aquest any i mig últim, des de l'última vegada que ens vam trobar, doncs que sorgeixen en el dia a dia parlant amb vosaltres. Qüestions per explicar-vos una miqueta com ho estem afrontant i també hi ha aquí, evidentment, si qualsevol pregunta, comentari, ampliació de la informació que portem, doncs és benvinguda. Per tant, sentiu-vos lliures en qualsevol moment de formular una pregunta o fer un comentari. Parlarem d'aquests tres temes, els preus complementaris, la garantia definitiva i la obligatorietat de fer una segona ronda, de tornar a demanar preu en els nostres acords marc, en aquest cas de selecció d'empreses. Per què fa els preus complementaris? Els preus complementaris cada vegada més estan agafant molta més força en els nostres acords marc. Nosaltres és una figura que ens ajuda, per això que diem, per la capacitat que té de poder adequar les necessitats. No és exactament completar l'oferta, sinó és adequar a la necessitat. Nosaltres, com és un acord marc, licitem un bé, un objecte, que ha de poder donar resposta doncs, a totes les persones d'aquesta sala, però inclús més, a tots els ens locals en els quals nosaltres, d'alguna manera, estem com a beneficiaris. I, per tant, tenim tendència, o així a fer-ho, a anar a reduir a la part bàsica de la licitació. Però, clar, llavors cada un de vosaltres necessita moltes vegades, doncs, bueno, si és un cotxe, doncs posar-li algun complement. Si és un ordinador, doncs posar-li doncs el ratolí. No hem licitat el ratolí, però en canvi el ratolí, si és un portàtil i vull comprar un ratolí, poder-lo posar. Llavors, això, ja et dic, és una miqueta el que seria per acabar de definir tots els termes. Nosaltres licitem la part gran de l'objecte del contracte i llavors a vegades convé doncs, d'alguna manera afegir algun complement i per això li diem preus complementaris. No? L'exemple més clar
és el dels equips informàtics. Nosaltres licitem PCs o portàtils, però el portàtil és el portàtil, però a vegades doncs, necessites doncs, el que diem, un ratolí, o vols adquirir la llicència, o vols adquirir, doncs, perquè aquell portàtil necessita major grafisme, doncs, una targeta gràfica millor o ampliació de memòria. Clar, això nosaltres ho estem jugant amb els preus complementaris i, per tant, permetem cada vegada més que en les nostres licitacions, juntament amb l'oferta de l'objecte del contracte, ens facilitin preus complementaris. No? I això, doncs, els preus complementaris doncs, fan sorgir dubtes de com gestionar-ho i aquí una miqueta us volem exposar doncs, aquests dubtes que han anat sortint. No? Per tant, una primera pregunta és, clar, quan vosaltres feu un contracte basat, quan feu una contractació, el que tothom pensa i el que quan nosaltres dissenyem pensem és comprarà 20 portàtils i comprarà 20 llicències. Això és perfectament, es veu perfecte, perquè tu compres els portàtils i les llicències. No? Llavors, la primera pregunta és si en el mateix moment que tu fas la compra, si s'adquireix objecte del contracte i preus complementaris. I quan estàs contractant, compres les dues coses. Llavors és una situació diferent. Perquè, clar, és el que us deia, eh? Jo compro el portàtil i compro les llicències. Però què succeeix moltes vegades? Que jo compro els portàtils, però les llicències encara tinc termini de llicències. Per tant, la llicència no les compraré fins d'aquí 6 mesos. O no les compraré fins d'aquí 8. No? O a vegades, doncs una ampliació de la memòria. Potser en un moment no tens necessitat d'ampliar la memòria, però després al cap d'un temps dius, escolta, és que necessito més memòria doncs, per qualsevol cosa, perquè he posat moltes aplicacions, moltes qüestions. Per tant, una de les primeres preguntes és si estem adquirint objecte, perquè hi ha gent que diu, puc comprar preus complementaris i no comprar objecte del contracte? I clar, això nosaltres sempre diem, bueno, depèn, com sempre, eh? Us depèn, perquè hem de veure exactament en quina situació estàs. Si tu compres en la mateixa adquisició l'objecte del contracte i preus complementaris, el que la majoria de vosaltres feu, l'únic que us heu de preocupar o pensar és quin volum econòmic ocupa els preus complementaris. Si tu és que estàs comprant un PC i en preus que val 500 euros i en preus complementaris compres 4.000, doncs has de venir a pensar tu, i això ja dic, ho traslladem cap a vosaltres, si això és complementari o no. Hauràs de justificar si això és complementari o no. Els plecs ho permeten. Els plecs ho permeten. El que passa que, clar, però és l'única situació en la que et trobes. Clar, si tu estàs comprant, no sé, un portàtil i compres un ratolí que val 5 euros i l'altre val 500, no teniu cap dubte. Això és un preu complementari i, evidentment, està tractat. Però la reflexió és que a vegades, si la part complementària supera molt o inclús és una part elevada de lo que és l'objecte del contracte, ja dic, els plecs no estableixen aquí cap limitació, però sí que és una cosa que lo que els ajuntaments, la gran majoria d'entitats, el que fan aquí és la pregunta que s'ha de fer quan fas això. Però què passa si resulta aquell exemple que jo us deia abans? No, és que jo ara no vull comprar objecte del contracte i només compraré preus complementaris, no? A l'exemple aquest que dèiem, jo ara vull comprar 20 llicències. Clar, hi ha gent, jo preus complementaris no ho faré mai. Però clar, ens hem de preguntar alguna altra cosa. Dic, he comprat amb anterioritat part de l'objecte del contracte? És a dir, potser ara estic comprant 20 llicències, però fa 8 mesos vaig comprar 25 ordinadors o 50 ordinadors. Per tant, bueno, sí que és veritat que ara jo estic comprant una cosa sense objecte de contracte, però jo amb aquest mateix contracte i amb aquesta mateixa licitació, en un moment anterior, jo havia comprat l'objecte del contracte. Per tant, veiem que la gran part de les entitats, quan es troben en aquesta situació, doncs, és aquí, eh? Dic, jo ara compro només preus complementaris, però jo ja havia comprat abans. No? Aquí igual també se segueix tenint que pensar amb la quantia. Si jo vaig comprar dos portàtils i ara compro 60 llicències i, per tant, allò valia 1.000 i ara estic fent, doncs, no sé, 10.000, doncs, clar, deixa la complementarietat, deixa de tenir doncs, el mateix sentit. I també una altra de les preguntes que a vegades ens fan és
Jo vaig comprar els ordinadors a l'empresa A i puc comprar preus complementaris a l'empresa B, perquè resulta... Clar, aquí és una d'aquelles coses que us ho passem a la vostra banda, eh? Vull dir, una miqueta que també que veiem nosaltres, que també no tot, si bé els secretaris interventors tenen una forma de procedir molt comuna i molt igual, amb alguns aspectes uns tenen un, bueno, ho interpreten una miqueta diferent. I per tant, això veiem, hi ha gent que en aquest sentit és molt restrictiu, els que menys, però altres, doncs això ho veuen bé en alguns casos. I per tant, això per això nosaltres tampoc no volem delimitar exactament una fórmula perquè això, com que és interpretatiu, ho deixem més de la vostra banda. Per tant, el que dèiem, eh? Aquí estaria en el cas de tu ara compres preus complementaris, però és que jo ja havia comprat, havia fet servir l'objecte del contracte, ja l'havia comprat. I després n'hi ha una altra pregunta que ens fan. No, no, és que jo ara vull comprar preus complementaris i no havia comprat mai objecte del contracte. Jo ara vull comprar 10 llicències i no he comprat cap ordinador amb aquest contracte, ni amb l'AFM, ni res. I ara jo m'interessen 10 llicències, compro 10 llicències. Aquí el que veig que els ajuntaments el que fan i on hem arribat, diguéssim, una miqueta entre tots, és que, clar, aquí el que hem de mirar és que si el que tu estàs comprant, les 10 llicències, val 1.200 euros, doncs, home, si estem en un entorn de... Aquí ja s'aplica també la vostra regulació interna, eh? Però si esteu en un entorn de menor, doncs potser segurament teniu molta més seguretat jurídica contractant en un entorn en què s'ha fet una licitació i hi ha unes empreses homologades per això, que no anar a contractar una empresa que no ha tingut cap procediment previ, no? I per tant entenem, i la majoria diu que si estem en uns entorns de menys de 15.000, doncs aquest tema, doncs, ja dic, això ja dic, eh? Cada cas és un món, però el sentit global de les entitats veiem que actuen d'aquesta manera. Els preus complementaris per nosaltres són molt importants per allò que dèiem, sobretot per quan es tracta de selecció d'empreses, perquè nosaltres licitem un PC i si no poséssim els preus complementaris, si tu volguessis comprar un PC més un ratolí, com que no estarien tots els termes fixats, doncs hauries de demanar preu a tots, eh? O a tres, en aquest cas, no? Però, en canvi, amb els preus complementaris ens permet aquesta forma de poder vosaltres adequar les necessitats i simplificar el procés. Des de la central de compres sempre hem anat treballant per intentar simplificar el procés. Ara, en aquests moments, la llei deixa aquests espais una miqueta d'interpretació, però, per tant, a tots ens agrada avançar amb aquesta situació. No sé, hi ha alguna pregunta, algun comentari a fer sobre els preus complementaris? Us heu trobat amb alguna cosa? Us heu trobat situacions de que això que hem explicat o que ho veieu diferent? Doncs si no hi ha preguntes, eh, passaríem al següent tema que el desenvoluparà la Jordina. Sí. La llei no ho limita, entenem que no ho limita. No ho estableix. Hi ha el tema de tot el tema de les modificacions, però nosaltres, com que els acords marc, de l'acord marc en parla, dels acords marc parla poc en la llei. Són poc. I llavors entenem que queda aquest espai i l'estem treballant d'aquesta manera. Perquè els preus complementaris, en el fons, en els plecs preveiem que, òbviament, l'objecte del contracte és un, però admetem a les empreses presentar un llistat de preus complementaris. I aquí diem, aquests no es valoren, però acaben formant part de l'oferta. I ja no sé com per via de modificació. Nosaltres entenem que no és via... que no s'entén perquè és com a complement de l'objecte principal, però no... perquè integra l'oferta de cada un i quan adjudiquem amb una empresa, doncs queden integrats dins de l'objecte. M'explico? Però jo només puc fer un contracte basat si he fet un només complementari, si prèviament he fet o tinc pensat fer algun que sí que englobi l'objecte del contracte.
Bueno, aquí el Víctor el que us ha traslladat, diguéssim, és les diferents, diferents possibilitats i aquí el que, alguns dubtes que arriben. No? Clar, llavors, és això, sempre nosaltres com a central de contractació no és que ens vulguem, diguéssim, tirar pilotes fora, no? Però és veritat que cada entitat local, cada secretari, cada interventor, cada cap de contractació, doncs hi ha un cert marge d'interpretació de la llei. I aquí és molt estricta i dirà, diu, no, no, jo si el contracte basat que tu ara celebres no hi ha els ordinadors, jo no et permeto doncs, comprar els ratolins, no? I hi ha qui diu, bueno, jo prèviament, dins de l'àmbit de l'acord marc, ja he fet un contracte basat en dins de l'acord marc, m'explico? En canvi, sí que veieu preferible fer un contracte basat només en preus complementaris si no supera l'import d'un menor. Bueno, en el fons, tu, si fessis un menor, podries anar al mercat i contractar qualsevol, no? I en aquest cas hi ha hagut una licitació prèvia, no? I per tant, és una garantia més, vull dir, al final, amb un menor, no? Qualsevol, doncs, diu, pues, jo vaig i compro directament, no? En aquest cas, vindria a ser una compra directa, però feta prèvia una licitació on hi ha hagut una valoració d'ofertes, on hi ha hagut una adjudicació i, per tant, on hi ha hagut aquests preus complementaris han estat incorporats dins de l'oferta adjudicada. Però, perdona, si passés de... O sigui, nosaltres, per exemple, fem de 5.000 a 15.000, no? Demanem tres pressupostos directament. Amb aquests preus complementaris podries anar directament amb un... Aquí el que ens venim a dir és el que fa la majoria de la gent. Perquè us vull posar un exemple. Perquè a vegades ens diuen a tu, escolta, és que no us pronuncieu. És un miqueta el que estem fent. Ara tu ens estàs demanant si és aquí o no. Us poso un exemple que portem des de fa 10 anys. Nosaltres heu vist que al contracte elèctric tenim 150 entitats adherides. Nosaltres, la meitat d'elles, domicilien el pagament. Hi ha molta gent que considera que no es pot domiciliar el pagament. Perquè la llei diu que s'ha de fer l'acte de pagar, no? I el domiciliar el fa l'altre. Això portem des de molts anys que hi ha algunes persones que diuen que això no pot ser i volen que nosaltres ens pronunciem amb això. I no ens pronunciem perquè hi ha 500 ajuntaments a Catalunya, majoritàriament petits, que no els bloquejarem per aquesta qüestió. Ells assumeixen el seu mini risc, si és que hi ha un risc amb això, ja està. És a dir, perquè també a vegades dius que no ens esteu donant, no? És que no és, perquè quan nosaltres fem una com interpretem nosaltres la llei, que no som nosaltres els que interpretem això, clar, llavors pues a vegades estàs dificultant el món a un conjunt molt elevat d'entitats. I això, ja dic, l'exemple clar és el de la domiciliació bancària. Els petits domicilien perquè si no se'n surten amb les factures. I en canvi hi ha gent que ens diu que això ho hauríeu de prohibir. I diem no ho prohibirem. Per tant, això d'aquí és el que fa la majoria. Qui decideix si acceptes amb un quantia un menor, ets tu. I si decideix que aquí és on t'estic, ets tu. Vull dir, cada un de vosaltres, aquí el que us expliquem és com està. Nosaltres, la Jordina té una visió, aquí també hi ha a darrere de tot això hi ha un risc. És a dir, amb totes les qüestions dius, escolta, el que no té risc és no fer res. Això ho sabem tots. No contractar, no tens risc d'equivocar-te. Però com que hem de contractar tots, perquè és això el que ens passa i ens apreten a tots, per tant hem de jugar amb aquest entorn. I això és el que us expliquem, és l'entorn que la gran majoria de les entitats juguen. Hi ha alguns que diuen, jo no compro preus complementaris mai, ni hi hagi objecte de contracte, ni no. El que en dic alguns és un 2%. El 90% s'està movent per aquí i pren cada un d'ells la determinació de fins on te vol arribar. Evidentment que a tots podeu preguntar i tot això, però nosaltres fer una norma sobre com s'ha d'actuar, de moment no ho farem perquè incomodarem la contractació de moltes entitats. Llavors, per tant, aquesta... Diem sí, això de l'autonomia local, no? I us ho traslladem a vosaltres.
No, però és així, perquè després quan tu vas, al final acaba sent molt restrictiu, cada vegada ets més restrictiu, i al final acabem posant molts problemes a coses que no en tenen, perquè si tu compres 10 llicències, si tu creus que no pots comprar 10 llicències per 1.200 euros perquè és un preu complementari, doncs no les compris, però no impedeixis que aquell altre que creu que sí que ho pot fer, ho faci. I és aquest, una miqueta, el discurs d'aquesta... Vosaltres heu d'interpretar, assumir quin risc teniu, també és veritat, a millor resulta que el vostre municipi ha pres un acord que no pot prendre preus complementaris, que no pot contractar menors, i si ha pres que no pot, doncs això ja no pots fer-ho. Doncs ho hauràs de licitar-ho, però bueno, això és una cosa que heu pres vosaltres com a ajuntament. No? O sigui, hi ha molts ajuntaments que han dit no, no, nosaltres no contractarem res. Que no bueno, la decisió de demanar tres pressupostos en els menors, això és una decisió que ha pres l'entitat local. La llei en cap moment ho exigeix i, per tant, a vegades ens està bé perquè... Però intentem vestir algunes coses, no? De dir, bueno, així potser ja no és tan menor, però bueno, és allò de, al final, qui acaba prenent les decisions i és, bueno, és secretaria, intervenció i les àrees de contractació que han de valorar doncs, les diferents qüestions i cada cas, perquè clar, això no, com deia el Víctor, no? que és molt diferent la casuística. Em sembla que hi havia alguna pregunta per allà. Sí, espera. Estan en streaming, no senten la pregunta. Jo volia demanar si en els preus complementaris hi havia també serveis que anaven més enllà d'un any. Sí. Més enllà del tema de la quantia del menor, també... Algú ha ofert alguna vegada el servei de més enllà d'un any. Sí. Per exemple, una llicència. Llicència per 4 anys. És una quota anual. Clar, la llicència va per quotes anuals, sí. Per tant, en aquest cas, més enllà del tema de la quantia, tindríem també aquest hàndicap, no? Sí, això és un hàndicap que ho heu de valorar un any. D'acord. Els complementaris donen moltes preguntes, eh? Sí, per això ho hem posat aquí. Després tornar a treure preguntes perquè ens n'arriben moltes. Cada dia amb la Zoraida, que està aquí, el Marcel, els companys, cada dia parlem i escolta, i això ho podem fer? Intentar traslladar d'una forma que aquesta és la situació en què ens trobem i que nosaltres anem treballant dintre dels acords marc, perquè si en algun moment ho considerem quan ha de limitar més, doncs ja ho farem. Però en aquest moment no, els plecs no preveuen res. Sí, la següent qüestió que volíem comentar és el tema de la garantia definitiva. La regla general en els acords marc... La llei permet o bé constituir una garantia definitiva general per tot l'acord marc o bé constituir garanties definitives per cada un dels contractes basats. No? Nosaltres, els acords marc de la central de compres, el que fem, i la majoria accepta en el cas dels acords marc d'assegurances, és no constituir una garantia definitiva general de l'acord marc, sinó que és quan celebreu els contractes basats, òrgan de contractació, per tant, de les entitats locals, heu de decidir i valorar si és obligatori constituir la garantia, que com sabem en el cas d'obres doncs és obligatori, en els serveis i subministraments es pot excepcionar. Això, bàsicament, aquest punt l'hem posat perquè ara ens estem trobant doncs, que en alguns casos de contractes que després són subvencionables per als fons Next Generation o pels fons FEDER, fons europeus en general, no hi posem nom concret. Clar, quan es demana la justificació i hi ha la posterior auditoria de l'atorgament de la subvenció, doncs s'ho miren tots, no? En fil per randa de si s'han complert amb tots els requisits exigibles. I una de les coses demanen constitució de la garantia definitiva. Llavors, és això, si no es constitueix i no s'exigeix a l'empresa adjudicatària a la constitució de garantia definitiva, el que sí que destaquem tenir en compte de justificar en l'expedient, en el mini expedient que es fa del basat, el per què no es demana aquesta garantia definitiva. Sigui perquè bueno, doncs la llei ho permet en casos de serveis recurrents o que hi ha un pagament no, mensual... O també hi ha aquí, l'altre dia en una sessió,
apuntava de dir, bueno, si en els simplificats, abreujats, no es demana garantia definitiva, doncs amb inferior a 60.000 euros, amb menys motiu, demanaré una garantia amb un basat, no? que ja hi ha hagut una licitació també prèvia i, per tant, no és exigible. Aquí és únicament, bueno, hem reproduït la clàusula 41 en què que fixem que l'empresa adjudicatària haurà de constituir garantia en el supòsit que així sigui exigit per l'òrgan de contractació. I en els casos de basats inferiors a 15.000 euros, doncs ja donem per entès que quasi que no s'ha de constituir i quedaria ja, si no es preveu res en l'expedient, doncs justificat la no constitució. És això, aquest apunt, perquè sí que ens hem trobat en algun, ara amb l'experiència, no, que estan arribant justificacions, doncs bueno, a tenir-ho en compte vosaltres també, com quan tramiteu sobretot amb contractes basats que siguin subvencionables per fons europeus. I l'última qüestió que volíem comentar és l'obligatorietat o no de fer una segona ronda, una segona licitació en els acords marc. Com sabeu, els acords marc, hi ha casos en què els acords marc de selecció, on adjudiquem a diverses empreses un lot, doncs, òrgan de contractació, vosaltres podeu decidir si feu una adjudicació directa en base als criteris que hem marcat prèviament en la clàusula 39-40, en funció de l'acord marc varia el número, no? Doncs de la millor oferta relació qualitat-preu, la millor oferta econòmica o la millor oferta que ha obtingut la major puntuació amb el criteri ambiental que s'ha previst. Hi ha alguns que varien en funció de cada acord marc. Per una banda, adjudicació directa no passa res, però en el cas de que l'entitat local consideri que no vol fer una adjudicació directa perquè cap dels criteris que hem fixat li serveixen i, per tant, vol fer una segona ronda, això ho pot fer sempre. Eh? Però quan és obligatori? Com sabeu, quan el contracte és subjecte a regulació harmonitzada. I hi ha un altre punt que sí que hem afegit, per exemple, en l'acord marc de plaques fotovoltaiques i que segurament també, bueno, segurament no, hem incorporat també en l'acord marc d'enllumenat públic LED. O sigui, aquells acords marc que nosaltres prèviament hem analitzat, segurament que aquest objecte pot ser subvencionable per algun fons europeu, doncs hem incorporat l'obligatorietat de que si aquell basat es subvencionarà per un fons europeu, es faci una segona licitació. Bàsicament, aquí ens hem autoimposat una obligació i us hem fixat aquesta obligació perquè, fruit de l'experiència, no? I doncs, fer una segona licitació permet més fàcilment donar compliment a totes les exigències de les diferents subvencions que van sortint. I això pot ser tant com posar el logo del fons Next Generation a totes les publicacions que es facin i donar la publicitat que pertoca, mirar de la garantia definitiva, si constituïu o no, reclamar tota la documentació a les empreses adjudicatàries per al tema del conflicte d'interessos i, per tant, doncs, així hem considerat que obligant a fer aquesta segona ronda és una mesura, no?, de garantia per part vostra per després, per les justificacions que puguin venir després. Sí, bueno, el tema de les ajudes cada cop més impacta sobre els serveis que nosaltres estem oferint, per exemple, en el tema d'enllumenat, però també el de plaques fotovoltaiques, també els equips informàtics, en tot el que seria. I, per tant, anem veient que, clar, demaneu aquestes ajudes, és un import moltes vegades importantíssim i, per tant, el projecte moltes vegades es pot dur a terme si hi ha l'ajuda. Per tant, això ha sigut una mesura, així com abans semblava que estàvem en una part més de major flexibilitat, aquí hem volgut ser més garantistes.
perquè els imports que hi ha darrere són molt alts i a vegades, doncs, ja dic, molts projectes, si no hi ha l'ajuda o si per alguna cosa després no es pot justificar correctament, doncs genera uns problemes bastant grans. Pel que fa a la, comentàvem abans, de la garantia definitiva amb l'enllumenat públic ha passat, tot i que s'està resolent, perquè alguns no havien demanat la garantia definitiva, però és millor preveure-ho abans i, per tant, en aquests acords, per tant, ho hem afegit. Afegir-ho tampoc no vol dir que, quan ho afegim, les empreses a vegades, les empreses adjudicatàries, amb les seves ànsies de que els hi compreu amb ells, perquè són acords marc de selecció, per tant, quan truqueu a un, diu, escolta, jo això ho haig de tancar perquè, si no, trucarà un altre. Nosaltres els insistim, els hi exigim, els hi fem sentir que que han de preguntar si està subjecte a una junta, a una ajuda, o que si saben que hi ha una ajuda han de dir clarament que s'ha de fer una segona ronda, per tant s'ha de demanar de preu a tots. Però per tant també és bo que vosaltres us ho mireu aquestes coses, perquè si no a vegades pot ser que ells se'n descuidin de dir-vos-ho. Per tant estigueu atents en aquesta qüestió. Ja dic, és en el cas de les fotovoltaiques i serà en el futur de LED, però tot allò que estigueu amb ajudes és millor que ho pregunteu, si no ens truqueu a nosaltres i us ho indicarem. Mira, és que vull demanar, per exemple, hi ha alguns casos que hi ha ajudes que són de la Diputació que no estan dintre d'aquest entorn, per al tema de plaques. Doncs, bueno, sapigueu-ho, les que estan amb el fons Next Generation és obligat per plec, perquè això ho hem afegit nosaltres. Sí, sobretot, bueno, és la clàusula 39 o 40 en funció de cada acord marc que entenem que la majoria d'entitats locals us la llegiu per a l'hora de fer els basats, però bueno, a tenir-ho en compte. No sé si hi ha alguna pregunta. A nivell de procediment administratiu, o sigui, aquests de segona ronda que comenteu, l'articuleu vosaltres, no? Està descrita en els plecs. En la clàusula 39, normalment el 40, sempre es descriu una miqueta tot el procediment. És el procediment de licitació i adjudicació dels basats, però és l'entitat local, la que fa aquesta segona ronda. És l'entitat local qui fa la segona ronda. Per tant, l'entitat local que es trobi amb aquests Next Generation, qualsevol cosa d'aquestes que es trobem tots, haurem de nosaltres procedimentar a aquesta segona ronda, tenint en compte les empreses que vosaltres teniu en el basat. Exacte. I que la clàusula 39 ja breument ja diu uns terminis mínims i màxims, però això al final l'entitat local és qui acaba decidint, no? I per tant... Molt bé. Sí, la clàusula 39, de fet, a vegades jo ho explico que us encurseta una mica, però no s'ha d'entendre com una cosa que us... No. Perquè el que sí que s'ha de veure i és com està funcionant és que totes les empreses que han fet oferta han acceptat aquest procediment i, per tant, l'executes, és un procediment nou que has d'executar, però que la veritat és que no han donat problemes. Sí que, evidentment, és més fàcil comprar directe, però si executes aquest, com que està tot molt pautat, tu el que has de cuidar és de posar les pautes que es descriuen a la 39, que és ben senzill, que és donar un termini de dies, d'adjudicar al cap d'uns certs dies, això està bastant... I identifica quins criteris pots utilitzar. A vegades n'hi ha molts, o a vegades es diu, no, aquí s'ha determinat que només va per preu. Això cada acord ho té. Si tu segueixes aquestes pautes, en 20 dies, un mes, tens feta l'adjudicació. Alguna coseta més? Doncs la Jordina i jo passem a descansar un ratet. Sí, ara doncs ja tenim a la Blanca Mestres, que és la secretària de l'Ajuntament de Berga i qui doncs ens farà que la següent ponència. No sé si alguns de vosaltres doncs veu participar a les jornades de contractació de que vam fer l'any passat. En la segona part ho destinàvem a fer un taller, no?, on us demanàvem, no?, de propostes, mesures, idees que poguéssiu tenir per intentar doncs millorar la llei de contractes actual, no? I amb una futura idea de fer una llei catalana de contractes del sector públic.
és això, sobretot mesures doncs, per intentar reduir, no? I que la càrrega de les diferents unitats de contractació sigui menor. Vam fer el recull de totes aquestes mesures i aquestes seran traslladades perquè sí que ara ja la Generalitat doncs, està treballant amb una futura llei de contractes. Si bé, bueno, ja veurem també al final on acaba entrant i què pot entrar, perquè el marge competencial que té la Generalitat és poc, no? Perquè, com sabeu, la llei estatal, més que ser una llei, és un reglament i, per tant, més que ser bàsic, és reglamentària i, per tant, doncs, segurament doncs, hi ha poc marge, no? Però en la mesura del possible l'ACM doncs, intentarà aportar la visió, sobretot, dels petits i mitjans ajuntaments que sou els que patiu més les conseqüències en el tema de la contractació. Com que això va per llarg i no sabem si aquesta llei tampoc acabarà doncs, potser solucionant, no?, el dia a dia, doncs hem enfocat les dues ponències en qüestions més pràctiques, de dir, bueno, potser val la pena a vegades, no?, parar un moment i de dir, ostres, anem a planificar una mica, com ho podem organitzar, quins mecanismes tenim i quins instruments ens dona l'actual llei perquè el dia a dia de les àrees de contractació no sigui tan anem a salto de mata o urgència sobre coses sobrevingudes, no? I per tant, doncs, bueno, amb aquesta primera ponència, la Blanca doncs, us intentarà donar alguna idea, que segurament algunes doncs, ja les teniu presents, però a vegades va bé refrescar i de dir, ostres, amb això no hi havíem caigut i per tant, doncs, la voluntat és posar en comú aquests aspectes. I sense més, ara sí, ja callem i passem la paraula a la Blanca perquè comenci amb la ponència. Sí. I aquí intentaré estar a l'alçada del Roger Cots, que era el que tenia que venir però li ha sortit un imprevist. I bé, res, sense més, anem a posar-li una mica de sentit pràctic a aquesta llei, no? Que és difícil, no? Perquè és una llei superreglamentista que poc marge deixa, no?, a practicitats. Ens hem d'inventar una mica nosaltres com fer-la pràctica i intentar entreveure com donar-li tot un caire més pràctic. Aleshores, al principi he posat unes diapositives. No sé si us sentiu, si us veieu. Vosaltres us passen aquestes coses? No puc fer més contractes menors, són necessitats reiteratives i recurrents i no sé com ho he de fer. Sí, ens sentim identificats amb això? Cada dia, jolín. A mi no em passa, No ho sé, que ho feu molt malament, Tinc diversos contractes vigents, no sé exactament quan els he de prorrogar ni quan acaba la seva vigència màxima. Tampoc passa, no? Bueno, menys. No tinc temps de posar ordre a la contractació a la corporació local, els ajuntaments grans ho teniu més fàcil per regularitzar la contractació pública, els petits ens falta gent... Bueno, jo com estic allà a Berga, doncs, tots són ajuntaments més petits. No sé si aquí vosaltres sou d'ajuntaments grans, petits, no sé, ni idea. Petits? Hi ha de tot? Vale, perfecte. Doncs, bueno, els petits ens falta gent, no? Els grans també, ja, bueno. Sempre falta gent, sempre falta gent. Bueno, és que hi ha masses, bueno, masses serveis, masses subministres, bueno, hi ha masses coses. I la tramitació dels expedients de contractació és massa llarga, no? I aleshores, clar, què ens passa? Què ens acaba passant? No arribem i què passa aleshores? Va, tu mateixa, què et passa a tu? Clar,
incomplim. I aleshores el que es tracta avui, no, és de intentar posar llum a la fosca. Bueno, a veure, no complir, o sigui, no, les expectatives ara estan sent molt altes, no pot ser, no. Però hem d'intentar, amb els instruments que ens dona la llei, no, fer-la pràctica i intentar ajudar a posar ordre en aquest caos que tenim, no, tots. Aleshores, per això, havia començat a pensar en el pla de contractació, no? El pla de contractació, vosaltres direu, i què pinta aquí el pla de contractació? Si és paper mullat o a vegades és paper mullat, a vegades no, no? Què pinta i què podem fer amb el pla de contractació i per què ens pot ajudar la llei, no, a ser més pràctica amb un pla de contractació? Bueno, doncs, vosaltres aproveu el pla de contractació? Sí? El teniu aprovat tots? No. L'any que ve, bueno. Doncs, a veure, què passa amb el pla anual de contractació? Pobret, és com... o sigui, la llei diu que és obligatori, després diu que podrà, només pels subjectes de regulació harmonitzada. Aleshores, està una mica denostat, no? Perquè, a més, tenim alguna sentència recent que ens diu que ni tan sols... una resolució del Tribunal Administratiu Central del 2021-427, que ens diu que la falta d'anunci previ de pla de contractació pública no comporta la nul·litat de ple dret del procediment, com si la comporta, en canvi, la de l'anunci de licitació, no? Llavors diem, bueno, i per què ens ha d'ajudar? Si en realitat ens dona més feina i molta feina d'organització i en realitat no serveix per res, perquè mira, ni tan sols diuen que és obligatori, no? Bueno, doncs a veure si us convenço de les meves raons. No? Bueno, primer, a l'article 28 ens diu que les entitats del sector públic han de programar l'activitat de contractació, no? I han de donar publicitat anticipadament, no ens diu quan, ens diu anticipadament, al pla de contractació pública mitjançant l'anunci d'informació prèvia que almenys reculli les contractes que estaran subjectes a regulació harmonitzada. Vale? Aleshores, la primera pregunta que em faig, si féssiu o si feu un pla de contractació, només poseu els contractes SARA o poseu tots els contractes? Tots els contractes, no? No, només els harmonitzats, tu? Vale. Bueno, doncs tots els contractes, bueno, ja veurem després, a veure com queda això. Sí. Jo per mi, avanço, per mi, ja que fem l'esforç, jo ho posaria tots els contractes, evidentment, excepte els menors. I això és el que recomanen, no?, les juntes consultives, que posem tots els contractes, que fem l'esforç i posem tots els contractes, no? Aleshores, aquest anunci, no? Aquest anunci, a l'article 134, aquí hem posat que s'ha de publicar, però realment, si llegim l'article 134, posa, diu, los órganos de contratación podrán publicar un anuncio, ¿vale? Cosa que indueix una mica confusió, no? Perquè podran o deberán, no? Però, bueno, en tot cas, aquest anunci... s'ha de publicar o al DOE o al perfil del contractant i en aquest últim cas s'ha d'enviar a l'Oficina de Publicacions de la Unió Europea. Val? El període cobert per l'anunci és un màxim de 12 mesos. Ui, perquè no sé si vosaltres feu plans de contractació anuals o plurianuals, no? En el cas de que el feu anual, bueno, en el cas de que el feu plurianual, doncs s'hauria de tornar a publicar, no? L'excepció són els serveis de l'annex 4, que podran abarcar un període superior als 12 mesos i els efectes de l'anunci d'informació prèvia és la reducció de terminis, vale? de presentació d'ofertes de 35 a 15 dies. A l'anunci d'informació prèvia ja està descrit com es fa perfectament en l'annex 3 de la llei de contractes. Llavors, ara, bueno, això és una mica de teoria, que ja la sabeu segurament, no? I aquí és el que a mi em sembla més interessant. Vale? Potser és menys teòric, però és el més pràctic. No? Per mi, tenir un pla de contractació té un doble vessant, vale? Positiu. Un vessant intern, efectes nostres organitzatius, i un vessant extern, cap als licitadors. Estem farts de sentir que les nostres licitacions es queden desertes. No us passa o no us passa? Repetir licitacions. Perquè a vegades, jo crec que els terminis són curts, entre que les empreses ja tenen buscadors i tot de diaris oficials, però a vegades presentar ofertes, a veure, és un pal,
per les empreses. A més, no saben quanta gent s'hi presentarà, no tenen prou temps. Aleshores, doncs, ens passa que els preus són molt ajustats i ens queden desertes. El pla de contractació té la vessant externa, és molt positiu per les empreses, perquè saben, amb molta antelació, no? Si un contracte es licitarà... Ai, gràcies. Si un contracte es licitarà el primer trimestre, el segon trimestre, llavors es poden anar preparant i poden calendaritzar i, per tant, és el que poso aquí, no? Tenir una millor resposta dels licitadors en quant a qualitat i en quant a preu. Després, en quant a vessant intern, tots diem que no tenim recursos, no? Si nosaltres preparem un pla de contractació, això obliga a totes les unitats, no? A que facin una mica de... Quins són els contractes d'ordre, de posar ordre a cada àrea, no? Quins contractes tenim, quan acaba el termini de vigència, o, jo què sé, el típic, la duració dels contractes, que ens encanta posar més 2, més 1, més 1, més 1. Bueno, ja, però el més 1, més 1, més 1 passa molt ràpid a l'any i s'ha de tramitar la pròrroga. I quants cops ens hem dit, ai, és que m'he oblidat la pròrroga. Doncs pues ja està, ja estem un altre cop sense contracte, no? Aleshores, doncs, hem d'optimitzar els recursos i hem d'organitzar-nos, hem de poder tenir cada àrea, de poder tenir el seu calendari i poder dir, ostres, he de tramitar la pròrroga i posar-nos-ho un mes abans de que passi, no? No quan ja era per ahir. Després, planificar-se, no? Perquè el temps invertit en planificació és temps que ens estalviem en execució, no? Tot el que fem abans no ho hem de fer després a corrent, de pressa corrent. Després, si ho tenim planificat i ho licitem, reduïm menors, no? I urgències, no? Les urgències que no són urgències, no? Perquè la majoria d'urgències, no sé com les justifiqueu vosaltres, però per mi les urgències, perquè és la fira de Nadal i no arribo, doncs la fira de Nadal és cada any i el Nadal és sempre el mateix dia, no? Doncs aleshores no podem dir que això és una urgència. Després, a mi el que m'agrada molt també és això de crear una cultura de comunicació interna. Moltes vegades en ajuntaments sembla que les àrees cadascuna va per la seva banda, no? Ah, no, serveis tècnics, no els molestis. Que van molt enfeinats, sobretot, no es poden trucar serveis tècnics. No, l'àrea TIC tampoc, no sé què. Tothom va com a la seva bola, no? Per dir-ho plenament. I fer una planificació conjunta implica major comunicació entre àrees, entre contractació, les àrees i també amb els polítics, perquè han de calendaritzar, han de una mica també les àrees les posa al seu lloc amb quines són les seves prioritats, no? Com ho veuen. Bueno, jo crec que això és molt important, crear més cohesió. I després, bueno, clar, poden determinar indicadors d'avaluació que permetin el seguiment i control continu de la contractació i també, al final de tot, revisar el pla i corregir les desviacions o adequar-lo. No? Us estic convencent? Si voleu parar-me i preguntar, encantada, eh? Es tracta que això sigui pràctic i dinàmic i si jo explico el rotllo, jo crec que és més... A vegades és millor quan vosaltres pregunteu coses concretes que quan jo explico, perquè total això us ho donaran i ho tindreu sempre. Bueno, preguntes freqüents del pla. Vinga, qui fa el pla? Secretaria? Bueno, depèn d'això, depèn de cada ajuntament com estigui organitzat, contractació, secretaria... Si teniu àrea de contractació, jo crec que el normal és que ho canalitzi tot contractació, no? I si no, els petits, doncs, com sempre, secretaria d'intervenció, no? Aleshores, quan es fa? Recordem l'article aquest del 28 que deia que el 28.4 diu anticipadament, però no diu quan. Quan creieu que s'hauria de fer el pla de contractació? Abans de l'1 de gener, exacte. Jo crec que estaria bé, quan treballem pressupost, no? Perquè hi ha molta inversió i bueno, ja ho veurem en el grup ara de treball, no? Que és important el pla de contractació i el pressupost va lligat. Jo crec que tindria que ser a la vegada que fem l'esforç de fer el pressupost,
no? Fer l'esforç també de planificar la contractació. Per tant, estaríem parlant d'un temps abans de l'1 de gener. En tot cas, abans de quan comencem a licitar, no? Perquè, precisament, si no ho fem abans, es redueixen dràsticament els beneficis externs, no? De tenir un pla, que és que es presentin el màxim de licitadors que podem, no? Després, qui l'aprova? Òrgan competent. Jo he sentit de tot. Vinga, què creieu? Alcalde. Algú creu que és el ple? Vosaltres el ple. I per què? Bueno, també perquè som un consell comarcal i la residual del ple. Llavors, al final... Doncs... Vale. Vale. Perquè la clàusula residual la té el ple. Sí. Bueno, sí, perquè és el òrgan col·legiat més important i considerem que... Vale. No, hi ha gent que també ho aproven pel ple en els ajuntaments, però, clar, bueno, i aquesta pregunta està relacionada amb la següent. És un acte administratiu recurrible? Creieu que el pla de contractació és recurs? Poseu peu de recurs al pla de contractació? No. Precisament per això jo crec que l'òrgan competent en els ajuntaments és l'alcalde, en virtut de la clàusula residual de la llei de bases, i perquè, en realitat... és un instrument de planificació i de programació que no ens diu que vagi a ser així, segur. Per tant, no podem posar un peu de recurs. Això no és recurrible. ¿Vale? I després és estàtic o dinàmic. És a dir, quan aprovem el pla de contractació, imaginem-nos que l'aprovem l'1 de gener. No? Superdinàmic. No? No és la mateixa foto, sinó que el polític ens ve i ens diu ui, hem de contractar això superurgent, bum, canvia, no? I passen del primer trimestre, passen a estar al segon trimestre, després, no? Aleshores, sí, és dinàmic i, per tant, jo crec que això també va lligat amb l'òrgan competent. Si ho passem pel ple, doncs obliguem una mica, és una mica més embolicat i el que es tracta és de fer-ho pràctic, no? La llei de contractes, per tant, si ho pot fer l'alcalde, doncs que ho faci l'alcalde, no? Alguna pregunta? No? Sí. Sí. Sí, clar, per exemple, si et posen un contracte, bueno, per exemple, tens el, no sé com ho feu vosaltres, si per trimestres, per mesos. No, els contractes, per exemple, la previsió, la calendarització per trimestres. Doncs, clar, si de repente en el primer trimestre et surt un contracte que no estava previst, potser tindràs que la teva feina, clar, tindràs més feina i no podràs complir amb el calendari i tindràs que passar algun del primer trimestre al segon trimestre. Llavors, cada cop que es produeixen canvis, doncs s'hauria de tornar a publicar. ¿Vale? Sí, és una mica... O publicar o almenys modificar-lo. ¿Vale? Les publicacions que ja estiguin fetes, per exemple, en realitat, la publicació, si no és pel SARA, doncs tampoc passaria res, però no està de més. Vale. Veig amb ulls de escepticisme, eh? Sí, sí, que està bé, però no ho podrem fer, no? Utopia. És que jo crec que hem de canviar el pensament. El pla de contractació que dius tu amb els contractes que més o menys anualment, sí. Tot el que s'incorpora, això, el dia a dia, que són que arriba després. Però també és la feina... Està modificat cada moment. Ja, però també és la nostra feina la de dir, bueno, aquest és el pla que has aprovat, podem introduir alguna modificació, però no et passis, perquè això no és... Quina imatge dona una corporació que està cada 15 dies publicant un nou pla de contractació? Doncs de desordre, de desorganització, d'anar a salto de mata. També és una mica de posar una mica de fre, no? També a l'anar apagant focs, no? Aquest és el nostre pla. Òbviament, podem introduir canvis perquè poden haver-hi necessitats urgents i emergències també poden existir, no? Però ostres, intentem seguir l'esquema que ens hem marcat al principi, com el pressupost. El pressupost no el modifiquem. Doncs ja està, doncs el pla també. És una cosa viva, no? És dinàmic, no? Bueno, i aleshores, el segon punt és el contracte menor, no? És com l'oposat, no? Planificació, contracte menor.
A veure, aquí no es tracta de... No vinc a parlar del contracte menor, que tothom ja sap i ja coneix com funcionen, només repassarem algunes coses, sinó que una mica la feina és veure que aquest contracte menor l'hem de reduir al màxim. Val? No sé, vosaltres feu molts contractes menors, hi ha algú que no en faci? No faci menors? És impossible. Bueno, jo he sentit d'algú que no en fa, que no. Prohibits menors. També diuen contratos menores, problemes mayores. ¿Vale? Perquè realment tela els contractes menors i el malament que els utilitzem. No? Bueno, aquí hem posat una recomanació de la Comissió Europea que diu que a Espanya pues, som molt incomplidors. No? Tassa de publicació molt, molt baixa de publicació d'anuncis. No? I bueno, això ho deien el 2016, no? Elevat recurs al procediment negociat sense publicitat, no? En comparació d'altres altres estats membres, moltes adjudicacions directes. I el Consell d'Europa ens diu que Espanya té que establir un marc coherent que garanteixi la transparència, la coordinació, bueno, per garantir l'eficiència econòmica i un alt nivell de competència. No? I amb això la llei de contractes, aleshores... Què fa la llei de contractes? A l'exposició de motius ens diu, tranquils, he solucionat el problema que teníeu a Espanya. He creat el procediment obert, simplificat, superabreujat, o supersimplificat, o com li digueu. No? Ja està. Ja, això ha de reduir els menors al que realment són, que són situacions extraordinàries. No? I ens diu que ha creat aquest procediment, que és molt breu i la tramitació molt senzilla i que, per tant, ja no hem de fer més menors, no? Excepte situacions extraordinàries. Vosaltres feu realment menors en situacions extraordinàries? No? Tu sí? Sí? Perquè els tècnics els he prohibit contractació menor. I quan anem a la contractació menor analitzem molt bé. Veus com hi ha gent que prohibeix els menors? Està perfecte. I què? T'han obeït? 90%, sí. Molt bé. Però escolta, a veure si la contacteu per fer exposició de... No? No? Ponència d'habilitats directives i coses d'aquestes, no? Tinc una directora que em fa molt cas, també. Vale. No és una qüestió de soledat, sinó és un tema d'alinear la voluntat. Si la voluntat és evitar incompliments, doncs és aquesta. No, no, em sembla... Com a presidenta, com a directora que tinc, jo a nivell jurídic, doncs... Em sembla perfecte, tot i que també considero que el menor és útil. O sigui, el menor serveix. No només ens hem de dir que el menor no serveix per res i que és una lola de la pel·lícula. Sort en tenim del menor, perquè si no, no podríem arribar tampoc ni a aquestes situacions extraordinàries, no? Com diu la llei. Aleshores, vosaltres feu menors per situacions extraordinàries? O sigui, creieu que heu interioritzat aquesta voluntat del legislador de fer-ho? Ella sí. Els altres, feu menors per situacions extraordinàries i per satisfer necessitats puntuals i esporàdiques, concretes, perfectament definides i urgents? No? No per necessitats periòdiques i previsibles, com diu l'informe del Tribunal de Cuentas de Fiscalització de Contractes Menors. Clar, és que analitzem, només podrien ser per satisfer necessitats puntuals i esporàdiques, concretes, perfectament definides i urgents, no periòdiques i previsibles. Digues, digues. Perdona, que no t'he sentit, De serveis? És molt difícil que no faci contractes menors. Més si depèn d'un ajuntament que quan no et diu que posis un banc urgentment, et diu que posis un, jo què sé, que asfaltis. Bueno. La premura, l'interès públic és l'interès públic i abans
ens exigeixen moltes vegades haver-ho de fer urgent. Llavors, això és un dia a dia urgent. Segons l'interès públic, sí, és urgent. Bueno, però l'interès públic, perquè l'interès públic el podem interpretar de moltes maneres, eh? L'interès públic és, primer, que es facin les coses amb eficàcia i eficiència. Aquest és l'interès públic, no? No que el de turn et digui, corre, corre, fes això. Això és interès públic, no, perquè no aconsegueixes ni la millor oferta ni el millor contractista. Estem d'acord, no? Aleshores, que siguis una societat o siguis un ajuntament, és el mateix. Els diners venen del mateix lloc. No? Els principis són iguals. Tu, el de l'interès públic, tu has de posar una mica entre cometes, saps? L'interès públic és contractar això immediatament o l'interès públic és planificar la contractació i aleshores tenir més ofertes i poder-ho adjudicar al millor postó. Jo crec que l'interès públic és aquest segon, eh? És fer el mateix però fer-ho bé, no? Bueno, aquí la nostra llei ens està dient que, òbviament, que la contractació no s'ha de concebre per intentar eludir les regles ni restringir artificialment la competència, no? Que no anirem als contractes menors per no anar a un procediment obert. I a l'article 101.4 ens diu que sobretot, que l'elecció l'elecció del mètode per calcular el valor estimat no es pot efectuar amb intenció de sostreure el contracte a l'aplicació de les normes d'adjudicació que corresponguin. No? El típic de, ui, això val 16.000 euros, pues a veure si ho podem posar en un contracte menor. No, no se puede. Això, marc normatiu ja el sabeu, passo. Aleshores, aquí m'interessa. L'article 131.3, ¿vale? Jo deia, els contractes menors són un instrument molt útil i els estem desvirtuant artificiosament en moltes corporacions perquè ens pensem que és un procediment més, no? I jo crec que també la llei això ens lia una mica perquè també la llei en l'article 118, que té per títol expedient de contractació, ens està liant, ¿vale? Per què? Però aquí en el 131 ho diu claríssim, està marcat en negreta. Els contractes menors es poden adjudicar directament a qualsevol empresari. S'acabó. ¿Vale? Són adjudicacions directes. ¿Vale? No són procediments de contractació, no són procediments d'adjudicació. ¿Vale? Aleshores, per tant, per mi, com per part de la doctrina, que entén que els contractes menors no els podem enviar a revisió d'ofici, ¿vale? Perquè la manca total i absoluta de procediment fa que puguin ser actes anul·lables, no nuls de ple dret. ¿Vale? Per què? Perquè ens estan dient que és una adjudicació directa a qualsevol empresari. ¿Vale? Per tant, no pot haver-hi una manca total i absoluta de procediment en una adjudicació directa, no? Ara ho veurem una mica més quan estudiem el contacte amb el 118, no? Hi ha un autor que es diu Mere Zagaya que diu no hay ausencia de procedimiento en el contrato menor. No es un procedimiento. Es una adjudicación directa documentada. ¿Vale? Aleshores, clar, volem fer la llei de contractes més pràctica. Tenim un instrument que és útil, l'hem d'utilitzar bé, que és el contracte menor. ¿Vale? Utilitzat bé és molt útil. I ens creem moltes obligacions. Per exemple, qui de vosaltres aplica als seus ajuntaments la instrucció de la OIRESCON, aquella que imposen més obligacions? Sol·licita tres pressupostos, límit... No? Tothom. Em sembla molt bé. És una... O sigui, si teniu temps i ho voleu fer millor, doncs perfecte. Però si realment els contractes menors fossin per situacions extraordinàries i només extraordinàries, per què has de sol·licitar tres pressupostos? S'adjudica directament i s'ha acabat, no? Aleshores, ens estem creant un món artificial del contracte menor com si fos un procediment d'adjudicació. Ara sol·licito això, ara faig l'altre. Dintre de poc farem mesa de contractació pels menors. Però, saps? És la idea que sempre com ens han vengut, no? Dels menors fins a 1.000 amb serveis i
Sí. I és com una mica la idea que sempre ens han... Ja la sento, però... bueno, nosaltres no. Pues és això, no? Que, bueno, com va sortir la llei així, els menors... És el que sempre havíem entès, no? Una miqueta de... per exemple, hem de contractar, no sé, un servei, pues això, de... d'alguna cosa puntual, no? Que fas un menor, pues, demanes els tres pressupostos, però bueno, el que has dit tu ara, de que no era, no, ha de ser per urgència, no, no ho havíem entès així, vaja, o sigui... Clar, no, el de sol·licitar tres pressupostos em sembla perfecte i és, un, és recomanable, no? Però... Que fos com, un, com una contractació d'urgència, sinó que era una cosa habitual. Exacte. Sempre que sigui menys de 15.000, doncs farem un menor, no? A ja. No ser que passi d'una... Bueno, exacte, però no és però... així. No és així, perquè els menors estem veient que només és per situacions extraordinàries, no repetitius... Vale? No, si són repetitius, no, però... Puntuals, ja. Delimitades, no? Aleshores, si realment fem menors amb aquestes característiques, que són menors de veritat, no cal sol·licitar tres pressupostos ni crear un món artificial de procediment en un contracte que, com et diu la llei, s'ha d'adjudicar o es pot adjudicar directament. Vale? Aleshores, per un costat és com que la llei ens dona un instrument útil i nosaltres, ui, que tenim por, perquè ho estem fent molt malament i fem molts menors, i creem el mundo del menor, no? Creem molts procediments i ens donem més feina, no? Quan en realitat es tracta d'una, com diu el Lumer de Gaia, una adjudicació directa documentada. Vale? I s'ha acabat. Llavors, la instrucció aquesta de l'1/2019 de 28 de febrer de l'OIRESCON, no? Que fixa el règim i els límits de la contractació i estableix l'obligació de sol·licitar tres pressupostos, aquí ens va entrar el pànic a tothom, no? Quan va sortir, perquè va dir, oh, ostres, ho he de fer, no he de fer. Doctrina unànime. És obligatòria? Resposta. És obligatòria la instrucció? No, no. No. Vale? Per què? Per dos motius. Un, perquè és sector públic o estatal i per mi el més important de tots, perquè l'oficina aquesta no té entre les seves funcions legislar i posar més límits que els que posa la llei. No? És a dir, noves obligacions jurídiques vinculants, perdona, ets una oficina, no ets la llei. No? Aleshores, és veritat que perfecte, pots recomanar i si ho teniu implementat als vostres ajuntaments, jo no seré la que us digui que no ho feu, però que també sapigueu que no tingueu por, que si ho feu bé no cal ni demanar tres pressupostos, s'adjudica directament a un empresari i ja està. No? De fet, nosaltres a Berga demanem tres pressupostos, però si, per exemple, justifiquen que no es pot demanar, que només es pot demanar a un empresari o que sigui, és que, pues, perfecte, cap problema, perquè, de fet, si el menor està ben fet, realment no hi ha cap problema perquè s'adjudiqui un empresari. No? Bueno, no em lio més amb això, que no sé si vaig bé de temps o no. Això no... Aquí. Aleshores, aquí tenim la redacció originària del 118, que era un lío perquè el contractista tenia que... Bueno, que ho van canviar, sabeu, a partir del 6 de febrer del 2020. I llavors ara, perquè ho tingueu clar, l'adjudicació directa documentada, quins són els documents que són necessaris? Vale? El punt 2 i el punt 3 ens ho diu, del 118. Ens diuen la justificació del contracte, motivada del contracte, no? I l'informe de no fraccionament, vale? Que no s'està alterant el seu objecte amb el fi d'evitar l'aplicació de les quanties descrites en el punt primer. No? I el 3, que diu que es requerirà l'aprovació de la despesa i la incorporació de la factura. Per tant, aquests són els documents. Aquests són els documents que diu la llei, que són els que han d'existir en el contracte menor. 4. Vale? En el cas d'obres, pues, és diferent, no? En el cas si es requereix projecte, pressupost d'obres, el que sigui, en el cas d'obres és a part, però serien aquests. Ni un més ni un menys. Hi ha secretaris que no fan informes dels contractes menors. No sé com ho veieu vosaltres. La Junta Consultiva de Catalunya s'ha pronunciat amb els, precisament els del punt 5, no? En els que els valors estimats dels quals no supera 5.000 euros i estan satisfets amb bestretes de caixa fixa, que diu que en aquests no cal informe de secretaria. Per tant, a sens o contrari, sembla com que sí que calgués informe de secretaria pels contractes menors, però no ho diu la llei. No ho diu una junta consultiva, no? Per tant, molts secretaris no fan ni informe
dels contractes menors. Però perquè només, repeteixo, adjudicació directa documentada, documents, els del 118, no? Justificació del contracte, aprovació de despesa, factura i informe de que no s'està fraccionant. S'ha acabat. Això és el que hi ha. Val? Aleshores, en els satisfets amb els tretes de queixa fixa, no cal informe de necessitats i no cal informe de fraccionament. Vale? Aquí us hem posat l'article aquest que exigeix l'informe de necessitats en tots els expedients, inclús els contractes menors. Vaig una mica ràpida, perquè si no tindré temps d'acabar. I bueno, una mica l'expedient de contractació, no l'article 116, que diu quin és l'expedient de contractació, com s'inicia i no exceptua els contractes menors. Per tant, reiteració de l'article 118.2, no, és obligatori l'informe de justificació. És que, a més, en aquest informe és on podem justificar la seva extraordinarietat, no? El seu caràcter extraordinari. I que no és puntual, no és periòdic, no? I realment és bàsic fer bé aquest informe. Què més? Durada. Vinga, la durada ja ho sabeu, no poden superar l'any ni ser prorrogats, excepte els complementaris d'obres, vale? De l'article 29.7, vigents des de juny del 2022, no? Sempre que la seva duració no excedeixi de 30 mesos i que vinguin justificats exclusivament per la duració del període de garantia establert en el contracte d'obres principal i els treballs relacionats amb la liquidació d'aquest contracte principal. O sigui, únic supòsit que pot superar. Menors reiteratius, de cada any un menor, els feu? Sí, desfavorables. No? Sí. No els feu desfavorables? No, jo també. Jo també. Informeu els menors? Nota de conformitat o disconformitat, no? Vale. I, clar, els reiteratius i tot això, la nota és de disconformitat, no? No ho feu vosaltres. Bueno, clar. Sí, sí. Digues. Tenim un cas, per exemple, bueno, que segurament molt taller, que hi ha una activitat que es fa per a gent gran que volen que sigui aquesta persona la que faci l'activitat. I sempre entrem en la problemàtica de què fem amb això. La llei sí que diu, hi ha un apartat que diu que podries fer un negociat. Mm. Perquè si hi ha una... Bueno, en aquests casos, però entenc que si fas un negociat, sí o sí, has de demanar a tres empreses, no? El tema del pressupost. Per tant, ja entrem i has de justificar el negociat. Clar. Ja no sé si ho pot justificar. Jo no sé si es pot justificar en aquest cas. Aleshores, clar, aquí sí o sí no hi ha una altra sortida, entenc. No, és que la sortida és o contractes bé o tot amb informe desfavorable. Només és aquesta sortida. És que a vegades els hi hem de dir això, saps? És que està molt jo sóc molt flexible i intento adaptar-me. Però hi ha coses que és que no. És que no pot ser. I si el polític ho vol fer així perquè és aquella senyora que és del poble i que només pot ser ella, doncs tindrà que assumir les conseqüències de tenir informes desfavorables d'intervenció i de secretaria, no? O de contractació, no sé com ho teniu. Okay. Llavors ja assumirà ell, assumeix i la responsabilitat ell, que és una mica, és això, nosaltres hem d'intentar poder ajudar-los en aconseguir els seus objectius, però hi ha coses que no es poden fer, i aquesta dona la sensació que, clar, no és l'única, no? En el món a fer-ho, doncs, sap greu, però no tinc cap altra, no tinc altra solució. Si algú se li acudeix, digues. Bon dia. Casos de contractes menors d'assessorament d'un tema concret, de medi ambient, per exemple, que posteriorment surta un altre tema d'assessorament i llavors el tècnic et diu, no, és que aquest m'interessa perquè sap perfectament, ja té coneixement de l'expedient, s'ho coneix tot, estalviem amb recursos, amb temps, amb hores facturables i m'interessaria aquest. Llavors,
com que l'objecte del contracte, doncs, bueno, es pot descriure que és un altre, en realitat no és ben bé el mateix, i intenten fer-ho mitjançant contracte menor, justificant que aquesta empresa i no altra, no sé, això m'hi trobo... Et respondré amb l'informe del Tribunal de Cuentas. Vale? El temps. Bueno, perdoneu, que m'estan avisant que vaig malament de temps. Vinga, va. Bueno, la durada ja ho sabíem. Que sapigueu que s'han de publicar trimestralment, ho feu? Vale. També comunicar el registre de contractes, no? Menys els que superin els 5.000 euros, no superin 5.000 euros i es paguin amb estretes de caixa fixa. Llei de transparència. Ui, perquè a Catalunya ens posem més obligacions, no? Bueno, més obligacions que és aplicable a tots els contractes, inclús als menors, vale? Publicitat activa. I també el punt 3, que l'hem subratllat perquè no sé si ho feu o no, però s'han d'actualitzar de manera constant les dades estadístiques sobre el percentatge i volum pressupostari de contractes adjudicats. Val? I és una altra obligació. Per fer-ho fàcil, no? En sentit pràctic. Després, disposició addicional novena. Recordeu que sigui quina sigui la seva quantia, i sempre que no siguin subjectes a regulació harmonitzada, per la subscripció a revistes i altres publicacions i bases de dades, es poden fer per menors. L'abonament del preu és admissible que es pugui fer a priori, vale? Amb anterioritat al lliurament de la realització de la prestació, sempre que respongui als usos habituals de mercat. Perfecció dels contractes. Això m'agrada. Perfecció dels contractes. Com es perfeccionen els contractes? Amb la seva formalització. I els menors? Què? No. Els menors no es perfeccionen. Per què? Perquè no són un procediment. Bien! Molt bé, perfecte. Adjudicació directa, documentada. No es perfeccionen, ho veieu? La llei ens està dient que no és un procediment. Vale? Si es perfeccionessin, ens estaria dient que hem arribat fins allà i, per tant, després d'un procediment. Sí, digue'm. Això és quan fas l'Excel de contracte? Sí. Trimestral? Sí. Que posa allà la formalització? Bueno, res, però això res. Passa. O sigui, formalització. No posen res. Què? No, no, sí, però vull dir que la formalització no es refereix a que sigui un document de formalització, un document administratiu a part. Vale? Perdona. Sí. I per què feu informe de secretaria? Hi ha un representant que no vindria obligada? No, no estic obligada. No, no. No, no ho diu. El que... Bueno, la disposició adicional aquí, cuidado, perquè no els excepciona, d'informe, tampoc. Expedients de contractació. Vale. No, no, no. O sigui, això és el que deien. L'article 118 indueix a confusió perquè parla d'expedient de contractació, per mi no ho és. Vale? També, com us deia abans, la Junta Consultiva ha dit que no cal informe de secretaria en els que siguin pagats per l'estreta de caixa fixa inferiors a 5.000 euros. Per tant, a sens contrari, entenem de que ens estan recomanant de que sí. Hi ha altres juntes que no. Sí. I ja tinc molts companys que no fan informe. ¿Vale? O sigui que això una mica és depèn del vostre secretari i dels criteris que fixi. ¿Vale? On estem? Formalització dels contractes. No, això ho hem fet. Anunci. Ah, vale. Aquí. Aleshores, quines alternatives tenim al contracte menor? No? Alternatives. Aquí hem posat unes quantes. Bueno, quan tenim acord marc o ja s'ha tot la compres, jo crec que tothom diu cap allà, no? Ens ho serveixen. Doncs, pues, escolta, record a CM gràcies per existir i per tots els serveis i productes que doneu, perquè realment ens va molt bé, ens faciliteu molt la vida, no? He posat aquí sistemes dinàmics d'adquisició, tot i que en petits ajuntaments no ho veig factible, ¿vale? Perquè recordem, sistema dinàmic d'adquisició molt bé perquè pots admetre moltes empreses, però després has de fer un segon procediment i jo crec que no estem preparats els petits mitjans per fer-ho. ¿Vale? Aleshores, a la D, central, perdó, cooperació vertical i horitzontal entre ens del sector públic, no? Contractacions conjuntes específiques, o sigui, vertical, encàrrecs a mitjà propi, no? Amb els límits de l'article 32, i horitzontal, mitjançant conveni, que serà objecte de la següent ponència, per tant, no m'enrotllo aquí. Estaria bé, jo vull provar, no ho he provat, però tinc ganes de provar-ho.
I crec que és el futur pels petits i mitjans, perquè sols, no sé si... Per molt que la fem pràctica, la llei, no sé si hi arribarem. I després tenim els dos procediments, el simplificat i el supersimplificat, ¿vale? Que ara passem a explicar-los. No sense abans fer un petit apunt a les contractes menors i bestretes de caixa fixa. ¿Vale? Aquí una relació, una tensió legal, diguem, important entre els contractes menors i les bestretes de caixa fixa. No sé si en teniu, de bestretes de caixa fixa. Recordem que les bestretes de caixa fixa s'han d'establir a les bases d'execució del pressupost, màxim 5.000 euros. En teniu? No en teniu? Pagueu coses? Pagueu menors amb bestretes de caixa fixa? No. Bueno, recordem que no s'han de fiscalitzar, no cal tampoc informar de secretaria, això sí que ho tenim claríssim. I els límits són aquests, el que et digui les teves pròpies bases d'execució i que no pugin més de 5.000 euros. Aleshores, clar, aquí l'únic que ens plantegem és a vegades que no se'ns colin menors recurrents, repetitius i periòdics que els paguin amb bestreta de caixa fixa. Com que només la fiscalització és el principi de tot, doncs aquí a vegades no hi ha un cert perill, no? I alguns interventors són molt reacis, no? A establir bestretes de caixa fixa perquè precisament pel mal ús que se'n pot fer, no? D'això. Sí que és veritat que dius, ostres, doncs va, anem a pagar-ho per bestreta de caixa fixa, però és que són molt limitats els supòsits, és només dietas, gastos de locomoción, material no inventariable, conservación, trato sucesivo y otros de carácter similares características. ¿Vale? Per exemple, dos taules es poden comprar? No, és que és molt limitat. I a vegades doncs, és un perill, no, establir-ho. És un mecanisme útil, com el contracte menor, si l'utilitzem pel que serveix. ¿Vale? Res, només això, i ja passo als supersimplificats i al simplificat sumari. Què? Perdona? Ah, vale. A veure, totes aquestes diapositives les passaré i ho teniu. Aquí teniu una mica la teoria, que ja la sabem, però a mi m'agrada aquest quadre. Ah, vaig fatal, no? De temps? Vale. Aquest quadre és molt útil, no? Perquè ens explica les diferències. Recordem només aquí... Règim supletori de l'obert simplificat és el de l'obert, règim supletori de l'obert supersimplificat és el de simplificat. Val? Ho tindreu, no cal que facis fotos perquè us ho enviareu. Però només per recordar, contracte d'obres amb el simplificat és igual o inferior a 2 milions d'euros i de subministrar i servei 140.000, 80.000, 60.000 en el supersimplificat. Criteris d'adjudicació basats en judicis de valor. Obert simplificat, sí, però que no superin el 25%, 45% caràcter intel·lectual, tot i que jo recomano que no, ¿vale? Ni en el simplificat ni quasi en l'obert, o sigui, el mínim de... Hi ha moltes maneres d'objectivar i de passar de subjectiu a objectiu. I jo crec que, almenys a la meva corporació i a les corporacions petites, no tenim recursos com per poder avaluar judicis de valor molts cops. Són molt valents i després recursos pocs i són complicats. Vale? Per tant, la meva recomanació és que no hi hagi criteris basats en judicis de valor. En el supersimplificat, no poden haver-hi. Terminis de presentació d'ofertes als obres 20 dies naturals, subministraments i servei 15, en l'obert simplificat i en el supersimplificat, 10 dies hàbils, regla general, compres corrents, 5 dies hàbils. L'acreditació de l'aptitud dels licitadors. Ara parlarem de l'inscripció al RELI o al ROLECE, no? I excepte quan es vegi limitar la concurrència, ara en parlarem una mica. I en l'obert supersimplificat hi ha exempció ja estan exempts d'acreditar solvència econòmica i financera i solvència tècnica o professional. Val? Mesa de contractació. Sí, en l'obert supersimplificat, article 326.6 en diu president, secretari i secretari interventor. I l'obert supersimplificat no és facultativa. No obstant, en moltes corporacions ens trobem que sí que es fa mesa de contractació en l'obert simplificat. Però bueno, aleshores ja no, com el que dèiem amb els menors, traiem la practicitat a lo poc que tenim pràctic. ¿Vale? Si creem artificiosament, si ens dona la llei, el poc que ens dona la llei de fer-ho ràpid, saps? Si ho compliquem més, doncs aleshores sí que és veritat que ens posem més... Què, digues? Si no en fas mesa, com es faria aleshores?
Ara anem, espera. I aleshores, garanties, obert simplificat no hi ha garantia provisional i sí garantia definitiva, i en el simplificat no hi ha garantia de cap tipus. No, tramitació urgent, a cap dels dos hi ha tramitació urgent, no es preveu la tramitació urgent. Vale? I aleshores anem ara a les preguntes freqüents d'aquests contractes, no? I la primera que ens plantejàvem nosaltres a l'hora de fer això, de plantejar aquestes ponències, és si és realment obligatori inscriure'l al RELI o al ROLECE. No? Llavors, hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, que és aquesta que us transcrivim, que diu que sí, que és imperatiu legal, ho diu la llei, per tant, sí que s'ha d'inscriure, però després veurem que els informes de les diferents juntes, etc., que ens ajuden mogollon, perquè un diu que sí, l'altre diu que no, i realment ens fan la vida fàcil, no? Al final, cada maestrillo tiene su librillo i veus que cadascú ho fa com vol, no? Perquè, clar, és que és un caos. Veurem que ens posen, hi ha diferents posicionaments, no? Aleshores, tenim el primer de tot, és aquesta recomanació de la contractació de la Junta Consultiva de l'Estat, no, del 24 de setembre del 2018, que diu que en una situació que conjunturalment no és possible respectar aquest principi essencial, s'està referint al principi essencial de concurrència, vale? Doncs no es pot excloure a ningú per no haver inscrit en un procediment obert simplificat o supersimplificat, no es va ser inscrit en el RELI o el ROLECE. Per què ho diu? Ho diu perquè van tenir un col·lapse després de la publicació de la llei, de que tothom es volia inscriure, i van dir, ui, tenim 6 mesos. Després dels 6 mesos van treure aquesta recomanació perquè veien que no ho podien donar i que, clar, aleshores els licitadors es quedarien exclosos. Però no han tret una nova recomanació. Per tant, ens han deixat una mica com en el limbo, no? Per tant, per ells no cabe entender que el requisito de inscripció sea exigible i, per tant, no es pot excloure ningú si no està inscrit en el RELI o ROLECE. Però venen els d'Aragó i què diuen? I hablar. S'han d'inscriure sí o sí, tant simplificats com supersimplificats. Vale? I què diu Catalunya? La nostra. Aleshores diu que no resulta exigible la inscripció en un registre oficial d'empreses licitadores com a requisit de participació en el procediment simplificat de tramitació sumària. Vale? Per tant, en el simplificat ens diu, digue'ls. No, la catalana, però quan va haver la reforma del 159, que llavors va passar la nova inscripció, sinó la inscripció... Ara vaig. Ara, si no, m'interromps, eh? Vale? Bueno, a Catalunya diuen no, no és necessari en el procediment sumari, no? Seguim. Què passa si els plets exigim l'obligació d'inscripció al RELI i se'ns presenten empreses que no estan inscrites? Què passa? Bueno, doncs aleshores hem d'admetre als licitadors, no?, que hagin presentat la sol·licitud d'inscripció abans de la data final del termini de presentació d'ofertes. Aquí us hem posat que l'acreditació s'ha de fer mitjançant l'acust de rebut de la sol·licitud i una declaració responsable d'haver portat la documentació preceptiva i de no haver rebut el requeriment d'esmena. Vale? Hi ha una sentència de Tribunal Superior de Justícia de Madrid de 10 de juny del 2020 que diu que bàsicament que els plecs són la llei del contracte i que per tant si es demana els plecs s'ha d'obeir el que diu els plecs. Vale? Per tant, consell, no ho poseu els plecs. Vale? Aleshores, què passa si les dades de les empreses no estan actualitzades al RELI o al... Era això? El teu? No, la data. Ah, vale. Vale. Pues bueno, en aquest cas, si no estan actualitzades, tenim una sentència de Tribunal Superior de Justícia d'Astúries que diu que s'ha de requerir per part de l'òrgan de contractació i no poden excloure directament. És suficient, una altra pregunta, és suficient la declaració responsable en el procediment obert simplificat? Cal DEUC? No. Vale? És suficient. Alguns, per exemple, la Junta Consultiva d'Aragó ho han posat en els seus plecs tipus, però perquè aquests van a mas, sempre. No? I aleshores diuen, todo que no es obligatori es recomendable, por tanto, se consideran que sí, que es poden posar en els plecs que hi hagi DEUC. Però bueno, la llei ens deixa fer-ho sense, pues, ho podem fer sense. Obertura pública d'ofertes, no? Que era el que no sé qui estava... No sé qui ho ha preguntat abans.
El sobre B i el sobre C. El sobre B de judicis de valor, tenim l'informe de 6/2018 de la Junta Consultiva de l'Estat que diu que no és necessari celebrar un acte públic d'obertura de sobres o arxius electrònics, i en el sobre C tampoc. ¿Vale? Tot i que us hem posat aquí en cursiva baix, no sé si ho veieu, que diu delegue ferenda, esta Junta Consultiva sugiere reconsiderar el criterio sobre la celebración del acto público en el seno del procedimiento abierto simplificado. ¿Vale? Bueno, delegue ferenda, si podem. També estem canviant un altre cop l'oportunitat que ens dona de no fer acte públic i d'anar més, ser més àgils, no? Doncs, bueno, pues, quan ens obliguin ja ho farem. Després, cal preveure mitjans en el simplificat sumari, eh? Cal preveure mitjans de solvència als plecs? No. En el simplificat sumari, no. Vale? Per això és una alternativa realment que tenim al contracte menor, perquè es poden presentar totes les empreses. No el típic no, l'empresa del poble que no està inscrita, que no ho vol fer i no sé què. Doncs intentem fer simplificats sumaris i es podran presentar tots, inclús aquestes empreses, no? Que són més, que van més endarrerides en tots aquests temes més electrònics, d'administració electrònica. No? Aquí podem exigir-la als plecs? No. La llei prima la rapidesa i l'agilitat a la seguretat jurídica. ¿Vale? Aquí. Però jo puc preveure en els plecs que demano aquesta solvència, no et demanaré que me l'acreditis, però tens una declaració dient. Exacte. Vale. En aquest sentit, sí. Vale. És una exempció de documental, diguem. Vale. Sí, perdona, no ho havia entès en aquest sentit. Vale. I bueno, s'ha de tenir en compte la capacitat, òbviament, i les causes de prohibició de contractar. Si coneixem que l'empresa està incursant una prohibició de contractar, doncs se li aplica. Vale? Formalització. Aquí, formalització. Cal formalització? És una formalització una mica sui generis, no? Perquè ens diu la lletra G del 159.6, diu la formalització del contracte podrà efectuar-se mediante la firma de l'acceptació por el contratista de la resolución de adjudicación. Aquí estem fent una mica un entremig, no? No cal un altre document administratiu. Per què? Perquè la voluntat del legislador que veiem a l'exposició de motius és procediment àgil i ràpid. No? Per tant, si voleu fer un altre document per formalitzar-ho, podeu fer-ho, però la voluntat és que no calgui. Val? Espera, acabo i després preguntem, sí? Que ja estic a punt d'acabar. Baixes anormals, com afecta? Doncs són 5 dies hàbils des de l'enviament de la comunicació i com afecta? Doncs que endarrereix una mica el procediment i ja està. I quin és el temps estimat de tramitació del procediment simplificat sumari? Què creieu? N'heu fet? En feu? Sí. Molts? Bueno, nosaltres... Iniciem ara, ja. Sí, adaptant-los. Ens redueix moltíssim en el nostre cas el tema de no fer mesa. Clar. Perquè la mesa comporta fer actes per seguir els participants perquè siguin notificar l'acte. Clar. Només traient això... Clar, per això quan la Junta, quan l'Estat ens diu no, de la referenda, bueno, sí, de la referenda, però aleshores és que ja li estem traient tota la practicitat a aquest procediment, no? Bueno, nosaltres havíem calculat uns 30 dies màxim. En 30 dies màxim podem tenir el procediment simplificat, abreujat. Tu dius que no? Doncs aleshores no és abreujat sumari. Bueno, ho podríem fer més ràpid, d'acord? ¿Vale? Bueno, temps mínims, clar... Sí. Sí, bueno. Més i mig. El mínim, clar, és de respectar el termini de presentació d'ofertes, no? I tot el que hi havia en el quadre d'abans, no? Aleshores, et surt aquests 30 dies. Aleshores, una mica les preguntes que ens plantejava més. El procediment, tenint l'abreujat, és realment útil el procediment obert simplificat? Tu creus que sí? Si
Sí, quina virtualitat pràctica li veieu tant? A simplificar, no a simplificar normal. Sí. Ja, però per la quantia, ja. Bueno, una mica, nosaltres teníem una visió una mica crítica en el procediment obert simplificat existint aquesta versió sumària, perquè realment tampoc són tantes vosaltres sí que tu veus que... Bueno, el simplificat sumari també aquí el plantejàvem una mica com una alternativa al menor, vale? Una mica a sortir de tants menors, no? I utilitzar més aquest procediment. I una mica per enllaçar amb el que començàvem al principi, comentàvem de la planificació, doncs, escolta, hem d'intentar reunir tots els menors que tenim, els menors típics de recurrents de cada any, ens servirà la planificació per programar, no? I el procediment simplificat sumari ens servirà com a alternativa a tenir tots aquests menors. Vale? I una mica la pregunta és, el procediment obert simplificat és realment tan simplificat? Potser és una mica més simplificat, però per reduir, per planificar i per reduir menors, el més àgil i el millor és començar amb aquest abreujat o supersimplificat. Vale. I res, ara ja bé, no? Bien. Doncs preguntes? Tenen temps de preguntar? Sí? Sí? Vale. Bueno, manen ells, eh? Vale, digues. Passem el micro. Sí. No, el que comentava abans, que si no fem més en el simplificat, com es faria? Directament l'òrgan, no? Sí. La unitat. Sí. S'obren i ja està. Ja no cal fer més. Vale. Jo, una pregunta referent a la formalització, que no és necessària en els simplificats abreujats, és suficient amb l'assignatura de l'adjudicatari. S'entén com a assignatura el fet de que ja tingui l'evidència de la notificació o haig de demanar com si fos un contracte que m'ho retornin signat? Home, jo crec que és el que t'ho retornin signat. Vale. Ens diu l'assignatura, podran, mediante l'assignatura, la lletra està dient o documento administratiu a parte o que t'ho signi. Una pregunta. Si en el menor fas una nota de disconformitat, sí. L'òrgan de contractació aprova el menor? Clar, l'òrgan de contractació ha de fer el que vulgui. Tu ets només l'estàs assessorant, saps? En aquest cas, clar, l'òrgan de contractació ha de fer, amb tots els informes que té, ha de decidir. A l'article 326.5 tinc recollit la prohibició que els tècnics que han elaborat els plecs i la resta de documentació tècnica formin part de la mesa. Això és vigent, és correcte? Sí. Sí? Sí. Vale. Sí. Més preguntes? Sí. Sí, però això aplica, eh? Quina és? Espera, que no tinc la llei aquí. A veure. Disposició addicional segona. Si algú que tingui la llei la pot llegir, no? En teoria no poden. Ho pots llegir? Vale. O sigui, no t'ho puc llegir perquè no surt. Ah, vale. Saps? Perquè precisament el que no diu és això, et diu els membres que formaran part de la mesa de contractació.
que els càrrecs electes no poden superar un terç del total de membres, però és que precisament el que no diu en ningú cas podran formar part de les meses de contractació ni emitir informes de valoració del personal eventual, però no diu el que després et diu el 326 de que no poden formar part de la mesa. Jo entenc que és, com que és per una corporació local, potser el personal és més limitat i llavors no et limita tant i pots tirar dels tècnics que han participat d'alguna manera. Nosaltres ho apliquem, però si voleu ho estudio i us contestem per escrit. Sí, vale? Sí, perquè el 326 no era aplicable. I qui ho diu, això? Una exclusió directa? Bueno, és que... No està clar. Jo és que no està escrit enlloc, això, Sí, suposo que poden haver interpretacions per tots els gustos, però de fet, si t'està regulant específicament les teves, sembla ja que estigui excloent no l'altre. Sí. Sinó, no? Sí. Vale. Ens ho mirem i ho responem per escrit, si voleu. Vale? Ara mateix ni idea. Gràcies. Nosaltres l'únic que us puc dir és que nosaltres ho fem. Com és? És a dir, no participen. Bueno, doncs, més preguntes? No? Doncs pues ja està, no? Bueno, doncs pues moltes gràcies. Gràcies. Si en la primera part no hem posat el focus amb el pla de contractació, amb com poder anar reduint els menors, no? I quins procediments eren més útils, i la Blanca, com bé ha apuntat, hi ha moltes altres alternatives, doncs en Jofre us parlarà específicament d'una d'elles, però com és la contractació conjunta, però també farà un repàs amb altres possibilitats que dona la llei de contractes i llei generals. Doncs jo, sense més, Jofre, endavant i... D'acord. I, sí, disculpa, si algú té alguna pregunta, si de cas, millor aixequeu la mà, us passarem el micro perquè estem retransmetent la sessió. Demanaria un silenci, sisplau. Estem retransmetent la sessió i llavors els que ho segueixen en streaming, si no, no senten la pregunta i ja es poden perdre. Moltes gràcies. Vale. Una miqueta. Bé, unes consideracions prèvies abans d'entrar en matèria, si em permeteu. I jo no seré tan benèvol com la ponent anterior i intentaré que sortiu amb més dubtes que certeses d'aquesta sessió. No, clar, si no, no té gràcia. És a dir, us llegiu la presentació i ja està. Jo ets afegiu algun valor afegit. Llavors, aquest és fer-vos dubtar. La contractació conjunta és una solució a una tasca prèvia que heu vist abans, que era la de la planificació. I amb el tema de la planificació, jo discrepo d'algunes coses que s'han dit abans. Per tant, ja us he dit, us introdueixo més dubtes. Si vosaltres agafeu l'article 28.4 de la llei de contractes, quan us diu que heu de planificar la contractació, oh, novetat, és del 2017, va entrar en vigor el 2018. Excuses de mal pagador. Vosaltres teniu una llarga tradició planificadora. O l'hauríeu de tenir. És a dir, hi ha una llei reguladora d'hisendes locals que us diu que un dels documents que acompanya el pressupost és l'annex d'inversions. Per tant, tot allò que és inventariable, que es gasta a través de capítol 6, siguin subministraments o obres, en teoria hauríeu de tenir-ho recollit en aquest annex pels propers 4 anys i a poder ser calendaritzat. Després, el 2014, la Generalitat... No, abans i tot. El 2007 ve el Parlament de Catalunya i dicta la llei de l'obra pública i us diu, bueno, i pel que fa a les obres, hauríeu de planificar les obres a 4 anys vistes als ens locals i que no coincideixin totes les obres en un mateix període. Per tant, això de concentrar totes les obres any abans de les eleccions, com que no. Per tant, des del 2007, ja portem uns quants anys més. Però és que, a més, arribem al 2014 i us diu la llei de transparència. Heu de programar la contractació. Per tant, ja no estem parlant de subministraments i obres, sinó que és tota l'activitat contractual que s'ha de programar. No us diu com, però bueno, amb una mica de sentit comú i amb el bagatge que ja portàveu,
des del 2014 que ja hauríeu d'estar publicant plans de contractació a Mansalva. Per tant, quan arriba el 2018, la llei de contractes us diu que heu de planificar, diu, bueno, ja ho estic fent, ja no ve d'aquí, és una miqueta més. Perquè, a més, el decret que desenvolupa la llei de transparència us diu que la forma de donar publicitat en matèria de transparència en els temes de contractació és a través del perfil del contractant. Per tant, ja estàveu programant a través del perfil del contractant, d'acord amb la llei de transparència. I ara mireu dient, i ara aquest per què ens diu tot això? Per què ens renya? Doncs perquè no és excusa dir que, bueno, ho estic intentant. I després ve això, és a dir, l'article 28.4 us diu, la forma en què es publicarà la planificació és a través d'un anunci d'informació prèvia. I es remet a l'article 134 de la llei de contractes. I tu, tot diligent, te'n vas a l'article 134 de la llei de contractes i us diu, l'òrgan de contractació publicarà un anunci d'informació prèvia. I qui és l'òrgan de contractació? El ple o l'alcalde? Per tant, en funció de qui és l'òrgan de contractació, hauríeu de tenir dos plans de contractació, un pels que són competència de l'alcalde i uns altres pels que són competència del ple, a no ser que el ple delegui la seva competència a favor de l'alcalde i ho unifiqueu tot amb un únic pla que aprovi l'alcalde prèvia i dictamen de la comissió informativa corresponent. Per tant, discrepo del que s'ha dit abans. Vale. Resulta que tenim el pla fantàstic, xatxa i piruli, i a partir d'aquí ens plantegem la següent qüestió. Tenim capacitat per fer-ho nosaltres? És a dir, ho puc fer-ho jo directament, aquestes necessitats, satisfer aquestes necessitats de contractació? És a dir, puc tramitar jo els expedients de contractació? És una pregunta legítima. No puc, perquè sóc un ajuntament petit. Bueno, ara us donaré possibles alternatives. Si puc, cap problema. O, malgrat que pugui, no m'interessa perquè m'agradaria aconseguir economies d'escala o compartir expertesa amb altres municipis del meu entorn o altres administracions del meu entorn. També la llei de contractes et permet aquestes alternatives. Per tant, no és només planificar en un calendari quan cau cada bomba atòmica en l'organització, sinó també si la podem llançar lluny i que no ens mati a nosaltres. Hi ha algunes que serà inevitable, però d'altres, potser compartint esforços, només quedem com un gusilus i no ens morim. Aleshores, el marc jurídic. El marc jurídic és curiós, perquè com bé sabeu, i aquí no us descobreixo la sopa d'all, el marc jurídic us ignora. No els interessa gens el món local. Com a molt, us dedica un parell de disposicions addicionals al final de tot, com aquell qui no vol la cosa, però en el llarg del text de la llei de contractes no suscita per res. I a la directiva de contractes encara menys. Com a molt, estats membres, per deferència implícitament us considera poder adjudicador i para de comptar. I a partir d'aquí, sagneu i patiu. Perquè la planta municipal m'importa un rave. I per tant, o racionalitzeu, és a dir, allò, elimineu ajuntaments i guanyeu musculatura administrativa, o patiu, perquè complir amb la llei de contractes i amb les directives de contractació per un ajuntament mitjà o petit és pràcticament impossible. Un ajuntament gran té capacitat, altra cosa és que a vegades s'organitzen malament i semblen pitjors que els ajuntaments petits i mitjans, però és per un problema d'organització, no de capacitat. Els ajuntaments mitjans i petits, és que per molt que bé que s'organitzin, no tenen capacitat per complir correctament amb la llei de contractes. Us limiteu a sobreviure, perquè clar, tampoc heu parat l'activitat dels vostres ajuntaments, és a dir, no heu deixat de contractar. Altra cosa és que aneu trepitjant ratlles, és a dir, no teniu expedients de contractació dels que presumir. És a dir, no cometeu cap il·lícit penal, no entreu en nulitats de ple dret, però bueno, aquí pau i després glòria, i l'alcalde tranquil, o l'alcaldessa, els regidors també, i jo, bueno, si prenc tranquimacin abans d'anar a dormir, també. Sí? Aquesta seria una radiografia del col·lectiu de gent que ens dediquem al món de la contractació pública. Aleshores, què preveu la directiva per als estats membres i els seus nivells de govern regional? Tres figures de concertació, és a dir, de posar en comú els seus esforços per satisfer les seves necessitats mitjançant instruments de contractació. Entre aquests teniu la cooperació per la prestació conjunta de serveis públics, que és la famosa cooperació horitzontal,
que aquesta sí que és bastant recent, i ja us explicaré per què la directiva preveu aquesta figura, la contractació conjunta esporàdica, que és el que nosaltres coneixem popularment com a compres agregades, i la contractació conjunta transfronterera, que no sé que siguis de Portbou o de Colera, difícilment et plantejaràs allò, contractar amb un ajuntament d'un país veí. Bueno, els de Lles o els de, sí, els de la Vall d'Aran, bueno, tots els del Pirineu. Fora d'aquesta colla, és a dir, tots els que quedin fora del GR11, això no ho faran servir mai. Val, aleshores, què us diu la directiva? La directiva té una cosa molt xula, a diferència de les lleis estatals, que és que té una cosa que se'n diuen considerants, que és l'exposició de motius, que bàsicament és millor que el propi text articulat, perquè t'explica la voluntat del legislador, és a dir, el que pretén aconseguir amb aquella norma. Llavors, en el considerant 33è, us explica el que després recollirà en el text articulat, que és la contractació per cooperació de serveis públics. I us diu, els poders adjudicadors, per tant, aquí també podrien entrar-hi els ajuntaments, encara que no pensin en ells, o els consells comarcals, o el seu sector públic, podran optar per prestar de manera conjunta els seus serveis públics mitjançant comparació sense veure's obligats a adoptar una forma jurídica particular, és a dir, sense necessitat de formalitzar aquesta cooperació mitjançant un consorci, una mancomunitat, etc. És a dir, no cal institucionalitzar, és a dir, no cal donar-li més burocràcia a aquesta cooperació. Per tant, vol dir que ho prestareu vosaltres en mitjans propis. Aquí no estem pensant, aquí això no té res a veure amb la compra agregada. Aquí es tracta de dir, bueno, tenim unes necessitats comunes, tenim recursos materials i humans suficients com per fer-ho amb mitjans propis, posem-nos d'acord i prestem aquest servei en benefici de la comunitat, en benefici de l'interès públic. Que hi ha algunes coses que nosaltres no tenim fàbriques i hem de recórrer al mercat i per tant hem de contractar? D'acord, cap problema, això també ho preveu la cooperació horitzontal. És a dir, una mica és el mateix que el que és la cooperació vertical o els contractes in-house o els encàrrecs en mitjans propis. Per què apareix aleshores la cooperació horitzontal si ja estava? Perquè, com bé sabeu, a la Unió Europea hi ha estats unitaris i estats federals. Els estats unitaris com França, que són un dels principals ideòlegs d'aquestes directives, cap problema. Ells manen, ells encarreguen en el seu sector públic i aquí pau i després glòria. És a dir, és el típic prototipus de contracte in-house. El Ministeri de Torn decideix i la resta tots s'acullen a el que ells decideixen. En canvi, Alemanya, pobrets, diuen, ostres, jo és que tinc lands i ho tinc tot descentralitzat i potser els lands volen cooperar entre ells i jo no sóc com a estat federal el que haig de fer encàrrecs amb ells perquè no tinc una relació de subordinació, sinó que tenim una relació de competència, no de jerarquia. Per tant, jo necessito que els mateixos avantatges que tenen els Estats Units com França, doncs jo també els tingui. I per això s'inventen la cooperació horitzontal. El que passa és que nosaltres, que passem per sota de la línia de radar, al món local, diem, ah, nosaltres també ens podem aprofitar d'això. A nosaltres també ens va bé. Perquè nosaltres també ens relacionem per una relació de competència, no de jerarquia. És a dir, els consells comarcals, les diputacions, són col·legues nostres, no són superiors nostres. Sí que tenen un àmbit territorial supramunicipal, però a nivell de competència formen part del món local. Per tant, són cosins germans. Nosaltres no els hi podem donar ordres. En tot cas, el que podem és seduir-los i buscar aliances. I aquestes aliances es formalitzen a través d'aquesta contractació cooperativa de prestació de serveis. I afegeix, es diu, els contractes per la prestació conjunta de serveis públics no han d'estar subjectes a l'aplicació de les normes presents a la directiva. És a dir, no heu de fer un anunci de licitació per triar quins ajuntaments volen participar en la prestació conjunta de serveis. Decidiu, ha dit, qui us agrada i qui no us agrada. I això normalment, encara que us sorprengui, ho promouen més els tècnics que no pas els electes. És més la iniciativa de quatre desgraciats que sobreviuen com poden, que es truquen i diuen, ostres, ens podríem posar d'acord i enredar els nostres electes per prestar conjuntament aquest servei? I si els hi donem tot mastegat ens diran que sí? Perquè és això, és a dir, és més fàcil que la iniciativa vingui des de baix que des de dalt. Almenys l'experiència així ho demostra. I sobretot això, és a dir, que la cooperació estigui guiada únicament per consideracions d'interès públic. Per tant, no poden haver-hi beneficis. El servei s'ha de prestar a preu de cost.
Altra cosa és que si vosaltres sou diligents i bons administradors, preveureu una taxa d'amortització que us permeti després reinvertir per substituir aquelles peces que es desgastin amb el transcurs del temps. És a dir, si teniu unes bones taules d'amortització, doncs, normal, fareu una provisió de fons i quan allò acabi la seva vida útil ja tindreu estalviat per tornar a fer invertir per substituir l'instrument. Però això no vol dir que hagueu de tenir benefici. Una cosa són les taules d'amortització i una altra cosa és el benefici industrial. Com que és una cooperació entre ells, administracions públiques, aquí no hi ha benefici que valgui. I és més, preveu, en aquest sentit, que si hi ha una contraprestació de prestacions, es compensin pel seu valor econòmic. És a dir, que ni tan sols hi hagi transferències econòmiques entre administracions participants en aquesta cooperació. És a dir, que es pugui quantificar el que val aquesta cooperació i que es compensin entre ells. Llavors, si hi ha una diferència a favor d'un, doncs sí, es pot fixar un preu complementari en forma de transferència, capítol 4, i cap allà. Val? Per tant, amb el fi de cooperar està basada en un concepte cooperador. Llavors, la gràcia d'això és que no tothom ha de fer el mateix. Sistemes de cooperació, en certa manera, ja n'esteu fent amb plantes incineradores, amb plantes de tractament de residus. És a dir, l'Ajuntament gros de la comarca és el que té el bitxo i els altres aneu allà a fer-ne ús. Això habitualment s'havia fet amb encàrrecs de gestió. Doncs no, la forma més idònia són els convenis de cooperació horitzontal. Sí? De fet, si vosaltres aneu a l'article 144, a l'apartat D de la llei 42.015 de règim jurídic del sector públic, us diu que una de les formes de cooperació és la prestació de mitjans personals i materials entre administracions. Per tant, és això. Exemples, perquè, doncs això, és a dir, la neteja viària. Jo que sóc del Maresme, allà és tot un continu urbà, és a dir, amb prou feines queden espais intersticials entre municipis. Té sentit que l'escombradora que va pel passeig marítim de Caldes d'Estrac es pari en el terme de Sant Vicenç de Montalt, faci mitja volta i se'n torni cap a la platja de les Barques, o és millor que continuï avall? És millor que continuï avall i amortitzem i compartim esforços. I no, ja t'imagines, les dues escombradores es troben al límit del terme i fan mitja volta, com si no es parlessin, com si estiguessin enfadats. No té sentit. Per tant, és possible, o és raonable, o fins i tot és desitjable, que municipis que es troben en aquestes circumstàncies utilitzin aquesta figura per la prestació de serveis obligatoris. És a dir, no m'estic inventant. És a dir, exemple paradigmàtic de servei obligatori independentment de la població que tingui el municipi. Neteja viària. Tots els municipis, fins i tot els que tenen més faroles que persones, han de prestar aquest servei. Doncs, les naus o dependències, és a dir, no tenim per què tenir tres naus on guardar els camions de la recollida d'escombraries. O racionalitzeu els esforços. Sobretot, ara, clar, si sou, per exemple, Montferrer-Castellbó, doncs no té sentit que feu de forma conjunta aquesta prestació de servei amb Organyà, o amb Llavorsí, perquè la distància que hi ha entre nuclis urbans no és eficient. Però el Maresme, que estem tots allà apretadets, com els hòbits, doncs... O, per exemple, l'adquisició, manteniment i desenvolupament de programari propi. Imagineu-vos que un ajuntament gran, espavilat, amb recursos i amb capacitat, en canvi de contractar una llicència d'ús d'un programari que existeix en el mercat, desenvolupa la seva solució pròpia. Per tant, ja sigui amb un codi lliure o amb un codi que té la patent la pròpia administració i decideix compartir-lo amb un altre ajuntament, que no té per què necessàriament estar enganxat al costat de l'altre. De fet, més endavant veureu un exemple d'una sentència de que l'Ajuntament de Berlín munta un programari de control del tema de l'enllumenat públic per millorar la seva eficiència energètica, la patent és d'ell, i l'Ajuntament d'Hamburg li diu: podríem cooperar i deixar-me que em deixessis aquest programari i, a canvi, tot el que jo innovi sobre ell ho comparteixo amb tu, Berlín? Sí, és a dir, et pago amb espècies, és a dir, tot el que jo millori pel meu compte ho poso en comú amb tu, perquè així tots dos ens beneficiem dels evolutius, de les millores d'aquest programari. Per exemple, perquè com que no tots són petits, també hi ha algú de Barcelona, doncs que vegin que ells també poden jugar a això. Després, per altra banda, tenim les compres agregades, o el que altrament coneixem com a contractació conjunta esporàdica. Aquí encara és menys formalista. Aquí sí que no tenim recursos propis per prestar directament el servei,
però sí que tenim necessitats comunes. I decidim prescindir d'una central de compres, és a dir, passem de la CM, perquè això a ells no els interessa, pels motius que siguin, per temes d'economia d'escala, per priorització i càrregues de treball, és a dir, no podem recórrer a una central de compres, però tenim col·legues, tenim companys de contractació que tenen els mateixos problemes que nosaltres i podríem contractar conjuntament aquesta solució. Exemple pràctic, perquè veieu que no m'ho invento. Nosaltres, Premià de Mar, que som un municipi de 30.000 habitants, ens vam ajuntar amb l'Ajuntament de Girona, amb l'Ajuntament de Granollers, amb l'Ajuntament de Mataró, amb l'Ajuntament de Gavà i amb l'Ajuntament de Barcelona per contractar conjuntament una plataforma per la presentació electrònica d'apliques abans de que es generalitzés l'ús del sobre electrònic per part de la Plataforma de Serveis de Catalunya, de contractació. És a dir, mentre la Junta Consultiva no va desenvolupar el seu sobre electrònic, aquests ajuntaments vam decidir que volem anar cap a la contractació electrònica i també l'Ajuntament de Terrassa, que me'ls havia deixat pobrets. Que necessitem aquesta eina perquè volem anar cap a la contractació electrònica, perquè ens dona una sèrie d'avantatges la normativa en aquest aspecte? Doncs pues sí, pues posem-nos d'acord. Qui té el múscul? El múscul el té l'Ajuntament de Barcelona, que té l'IMI. Pues ells que redactin el plec de prescripcions tècniques, que ens els passin i nosaltres donarem l'opinió de si s'ajusta o no a les nostres necessitats, que licitin ells en nom de tots i un cop estigui adjudicat el contracte, cadascú formalitzarà el seu contracte i vetllarà pel seu compliment. Sens perjudici que un cop l'any ens reunim tots i compartim experiències a veure si li hem de treure el garrot gros per imposar penalitats en el contractista en cas d'incompliment. Per tant, no cal que tots els ajuntaments siguin de la mateixa mida, no cal que tots els ajuntaments estiguin un al costat de l'altre, cal que tinguin necessitats compartides i bon rotllo. En aquí per què va funcionar? Perquè els caps de contractació érem amics, no perquè els alcaldes fossin del mateix color, que no ho eren, ni perquè tinguessin una bona sintonia entre ells, que sospito que tampoc. És perquè els vam donar una solució mastegada des de l'àmbit tècnic. I ells els van dir, bueno, pues a bodes me convides, no? M'invites. Doncs pues això, després. Doncs, que sapigueu que les compres agregades existeixen, estan regulades. I després és molt divertit perquè us diu això, és a dir, recorrer a proveïdors, i també et diu, veus? I us diu, és una alternativa també, una cosa que a mi em va fer molta gràcia, diu, oala, pràctica establecida de recorrer a proveïdors de serveis que preparen i gestionen els procediments de contractació en nombre i per compte del poder adjudicador. És a dir, està reconeguent que potser en el sector privat hi ha gent que fa de súper, és a dir, que fa com de central de compres per privada i que en els ajuntaments s'hi poden adherir per comprar a través d'ells, a prèvia licitació. D'on entendre això? Perquè si no, per què us distancies de les centrals de compres? Les centrals de compres, és a dir, proveïdors de serveis, per tant, no parla de poderes adjudicadores, per tant, està invitant... Sí, és el guai de la contractació pública, que té tot això de mines en allà amagades, que tu llegeixes en diagonal, sempre passen per alt, i el dia que tu llegeixes en deteniment, dius, i ara aquests collons què diuen? Què volen dir amb això? Perquè després tampoc és que ho expliquin gaire més. Ho deixen anar en allà, bomba, mina. I tu vas tranquil, descansat, i no te n'adones, però el dia que et fots el peu, bomba, pum, i ja està. Doncs això, és a dir, què és un proveïdor de serveis que prepara i gestiona els procediments de contractació en nombre i per compte del poder adjudicador siguiendo sus instrucciones? Doncs pues no ho sé. No n'he vist cap. Potser passejant per Europa en trobeu algun. En aquí, com a mínim, que jo en tingui consciència, no hi ha tradició d'això. És a dir, no tenim un Alcampo per als ajuntaments. Vale. Per tant, continuo. I després, el que ve a dir l'article 38, que recull el que diu el considerant 71è, sí, digue'm. Pot haver-hi contractació conjunta esporàdica quan hi ha una relació de jerarquia? També, sí. Per exemple, jo tinc un PANAP. Ara que tinc la companya de Pumsa de Mataró aquí. Ho sento, sou molt xovinistes, que jo, com els hobbies, la comarca. Jo sóc l'Ajuntament de Mataró i necessito subministrament d'energia elèctrica pels meus edificis municipals. Clar, PUMSA també segurament necessitarà energia elèctrica per fer funcionar les seves dependències. Doncs què és més lògic? Que a través d'una compra conjunta esporàdica ens nodrim d'energia elèctrica tots plegats. I amb un únic expedient, amb lots diferenciats, satisfem les necessitats comunes.
sense necessitat de recórrer a la cooperació, perquè en aquest cas no tenim mitjans propis, és a dir, no tenim centrals generadores d'electricitat. Bueno, sí, ara podríem desconnectar-nos de la xarxa, muntar plaques fotovoltaiques a tot i de tot i plen, hi ha algun molí de vent, i també ho podríem fer-ho a través d'una contractació conjunta esporàdica, però sí, és a dir, és que hauria de ser així. És a dir, no els haurien de deixar en els PANAPs contractar sols coses que també necessiten els seus ajuntaments matrius. Perquè segurament és ineficient. És millor un únic expedient de contractació amb lots. Per tant, que licitin per separat és mala praxis. A no ser que siguis Barcelona i BIMSA, però, o BCA, però si no... No, és a dir, al contrari, jo com a secretari informaria desfavorablement perquè no estaria prou motivat, segur, que anant per separat obtindran millors condicions, millors qualitat i millor preu que anant junts. Quan les necessitats són comunes i compartides. Vale, llavors el que us diu el 38 és que és un llibre en blanc, és a dir, vosaltres us heu de fer les contractacions conjuntes esporàdiques a mida. Per tant, pot ser que un aporti l'expertesa a l'hora de preparar l'expedient, pot ser que n'hi hagi un altre que es dediqui a fer la licitació i després pot ser un altre que s'ocupi de tutelar l'execució del contracte. I uns que entren, uns que surten, inclús podria ser... Ui, no sé, el que ja s'ha aparegut. Vale. Podria ser que el producte no fos ben bé igual per tothom. Per exemple, necessitem material d'oficina, però no tothom necessita, per exemple, paper d'impressió. I, per tant, el lot de paper d'impressió només se'n beneficiaran alguns dels ajuntaments que formaran part de la contractació conjunta esporàdica, no tots. No passa res. És a dir, no té que ser una cosa igual per tothom. Han d'haver-hi unes necessitats comunes, però no han de ser necessàriament idèntiques. Lotitzeu i endavant. I doncs, això, el més espavilat que es mengi el mort i els altres aplaudir. Vale. El que us deia, el material d'oficina és un exemple paradigmàtic. Imagineu-vos que sou tres municipis petitons, que només un té botiga al poble que ven material d'oficina, doncs fem una contractació conjunta esporàdica i així... Perquè, clar, l'element que us esteu rumiant, és a dir, bueno, i la contractació, amb quin procediment de licitació és concreta, no? I m'esteu mirant, aquest tio va soslayant, va passant per sobre, però no concreta, xerra, però no concreta. Doncs, en funció de l'import i de l'objecte del contracte, és a dir, una contractació conjunta esporàdica es podria materialitzar a través d'un procediment simplificat sumari si per raó de l'import no supera els 60.000 euros i no va més enllà dels 5 anys. Per tant, en 15 dies podríeu tenir feta la contractació conjunta esporàdica. Si la suma de les necessitats de tots aquests ajuntaments s'ajusta a això. Sí, només fas el conveni i després fas la licitació. Un en nom de tots, i si és això, si la licitació, la suma de tots els lots, el valor estimat del contracte no supera els 60.000 euros, a simplificat sumari, que hauria de ser un menor en publicitat, és a dir, no hi ha cap necessitat d'inventar-se menors en publicitat, si ja teniu el simplificat sumari. De fet, un simplificat sumari hauríeu de tenir un plec de clàusules tipus i allò que s'ha de concretar-ho en l'anunci de licitació. I ja està. Donar-los 5 dies si són subministraments per necessitar recurrents que tenen normalment en estoc o 10 dies hàbils si són coses més rares. Però ja està. Digue'm, Lara. Un moment, necessita... Sí, el conveni ja hi arribarem, que encara no hem anat a la normativa estatal. Ah, no, estem encara en l'àmbit de la Unió Europea. Jo volia parlar com de si és un encàrrec de gestió o com s'articula. No. És un conveni de cooperació horitzontal i ja arribarem com es fa. Vale. Sí. Gràcies. No em facis fer spoiler abans d'hora, que si no se m'acabarà el temps i em sobrarà temps. I tampoc es tracta d'això. Vale? Per tant, o amb temes de retractament i recollida de residus, o manteniment de l'enllumenat públic. És a dir, si hi hagués un continu urbà, per exemple, nosaltres en Premià de Mar i Premià de Dalt, podríem fer la tira de coses conjuntament, perquè tenim un barri que compartim, que és el barri Cotet, que depèn d'on t'entrebanquis, qui t'ha de pagar la responsabilitat patrimonial és un ajuntament o és un altre. És a dir, depèn de com se't torci el turmell, si se't luxa cap en fora, cau un ajuntament, si luxes cap en dins, vas a l'altre. És a dir, el millor és caure de morros, perquè llavors sí que ja no sou que no cobres, perquè ni cap dels dos ajuntaments es posarà d'acord de quin és el terme municipal on t'has caigut. Per tant...
Però és això. Després, el que us comentava. I després aquí l'Estat, com que té una tècnica legislativa tirant a mandrosa, sí, molt ànim reglamentari, tot el que vulgueu, però mandrosa, en el cap i a la fi, el que la Unió Europea té molt ben estructurat, cooperació horitzontal per una banda i contractació conjunta esporàdica per l'altra, aquí, amb un sol article, ho barreja tot i es queda tan ample. I llavors a vosaltres és quan us agafen tots els mals de panxa de dir, bueno, i ara això com ho interpreto? Doncs, fàcil. Primer, cooperació horitzontal, contractes in-house, encàrrecs amb mitjans propis, els vostres PANAPs. Això no té dificultat. Això ja teniu una llarga tradició de fer encàrrecs amb mitjans propis. Com a molt, us podeu equivocar amb la denominació i acabeu parlant d'encàrrecs de gestió en canvi d'encàrrecs amb mitjans propis. Però, bueno, és un problema lèxic que té, o semàntic, que té problemes jurídics, perquè, clar, esteu utilitzant una figura que no toca. L'altra és la cooperació horitzontal, que és aquesta gran desconeguda que se la ventila amb dues frases. Sí, perquè com a mínim aquí us parla de los límites de l'article 32, no sé què, que és allò del 80% l'activitat pròpia. Aquí, prèvia celebració de convenis. Au, i aquí us quedeu. Ja descobrireu que vosaltres mateixos que és un conveni de cooperació horitzontal. Jugueu-vos-la. A veure com aneu de segurs, de seguretat jurídica. Si aneu bé de seguretat jurídica, ho intentareu. Si sou gent més aviat prudent i poruga, doncs direu, vale, sé que hi ha aquest article a la llei, jo el passo, no l'he llegit. No veig. Doncs ja està. I després teniu la contractació conjunta esporàdica en els apartats 2 i 3. Quan tu vas a buscar convenis i després et trobes a darrere, amagadet, el tema de la contractació conjunta esporàdica o compres agregades. Per tant, en un mateix article s'ho ventila tot sense explicar i desenvolupar. Que aquí, tenint en compte el que us he dit abans, la Jordina, sobre els tallers pràctics de l'any passat, jo crec que aquí sí que hi ha marge perquè una llei catalana de contractes ajudi els pobres ajuntaments a utilitzar aquests instruments. Podria desenvolupar una miqueta més. O clarificar-ho. Llavors, el que us deia, la sentència ICE és el que us deia del programari aquesta i Remondis també són uns altres elements que també tenen necessitat uns lands de posar necessitats en comú i el Tribunal de Justícia de la Unió Europea els diu que sí, que vale, que teniu raó. És a dir, els francesos poden fer encàrrecs a mitjans propis i vosaltres podeu fer cooperació horitzontal. I, per tant, primer es crea per via jurisprudencial la figura i després es queda positivada en la directiva comunitària. En el nostre cas teniu això, el que us he dit, l'article 144, que parla dels sistemes de cooperació, de les formes de cooperació entre administracions públiques, entre sector públic, i teniu l'apartat D, que és el que més s'ajusta a aquesta cooperació horitzontal, a la prestació, a la compartir mitjans materials i mitjans materials i personals. I la diferència entre contracte i conveni, bueno, teniu aquest informe de la Intervenció General de l'Estat, que us diu que com que en tant en quant està... És clar, és a dir, és que l'objecte del conveni de cooperació té per objecte un contracte, però us ve a dir, però això no és un encàrrec de gestió, per tant, és normal que tingui un objecte contractual, però no s'ha de tenir la consideració de contracte, és a dir, no signem un contracte entre ajuntaments, és un conveni. El que passa és que a aquest conveni se li aplicaran tots els preceptes de l'article 48 i següents de la 42.015 pel que fa allò de la comissió de seguiment, la durada, les causes de resolució, etcètera, etcètera. És a dir, és un conveni administratiu, exclòs de la llei de contractes. Recordeu que també el 144 us diu que heu de registrar tots els convenis, per tant, aquests convenis de cooperació, un cop els formalitzeu, també s'han de registrar en el registre de convenis de l'Estat i de la GENE, publicar-los on te toca a través del DOC i del portal de transparència, etcètera, etcètera. Doncs, el que em comentava abans, aquests convenis s'han de signar amb anterioritat a la tramitació de l'expedient de contractació i després la gràcia està en qui és l'òrgan competent per aprovar-los. Llavors, aquí anem a fer una petita dissertació de la llei reguladora de bases de règim local. Això no està en la llei de contractes, ja us he dit, us ho ventila l'article 31 i es queda tan ample. Per tant, hem d'anar a la llei reguladora de bases de règim local. I què us diu la llei reguladora de bases de règim local? A l'article 22, en la lletra P, us diu tot allò que necessiti una majoria especial és competència del ple. I tu després te'n vas llegint contínuament i te'n arribes a l'article 47 i us diu l'atribució de funcions
o d'activitats a una altra administració requereix de majoria absoluta del ple. Per tant, de la lectura conjunta del 47.2H amb el 22.P de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local, l'òrgan competent per aprovar aquestes contractacions conjuntes, perquè el que esteu fent és transferir l'atribució d'aprovar l'expedient de contractació o d'adjudicar el contracte a una altra administració en nom teu, per tant, aquí no estàs delegant competències, estàs delegant atribucions. S'ha de fer per acord plenari de l'Ajuntament. Sí? M'he explicat bé? Vale, si no m'explico, m'ho dieu i ho torno a intentar de nou amb altres exemples. Per tant, segons com anireu més ràpids a tramitar el procediment simplificat sumari amb el que es materialitzarà la contractació conjunta esporàdica que en aprovar els convenis amb els quals formalitzareu l'instrument de cooperació. Però, bueno, una altra cosa que es pot millorar. Dir, miri, per la contractació conjunta esporàdica no aplica ni la lletra P de l'article 22 de la Llei Reguladora de Règim Local ni el 47. Es tracta de que algun dia el legislador modifiqui aquests preceptes de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local i llavors ja sé que ho tindrem superfàcil. Podrà ser per decret d'alcaldia i anirem allò a velocitat de creuer. Però a dia d'avui és més difícil aprovar el conveni amb el qual es formalitza la compra agregada o s'encarrega la compra agregada o el sistema de cooperació horitzontal que no pas la pròpia tramitació de l'expedient de contractació posterior. Digue'm. Sí, és a dir, vale. No, no és una delegació de competències. Tampoc. Perquè ja entrarem. Un càrrec de gestió és per cooperar amb coses que no tinguin per objecte un contracte. Per tant, com a molt pot ser l'organització d'uns premis literaris, uns jocs florals, una collonada d'aquestes. Però res més. Ja ho veurem, ara ja hi arribarem, la 42.015 i els encàrrecs de gestió, però els encàrrecs de gestió tenen un ús molt residual, han quedat amb un ús molt residual perquè tenen eines millors per satisfer el que tradicionalment servien. Però sí, el tema de les atribucions i les competències. Clar, bueno, doncs haurem de fer un excursus anant una miqueta més enrere encara. Matèria i competència. Matèria i competència, és a dir, competència què és? És el poder d'actuar sobre una determinada matèria. Matèria és un àmbit de realitat. Però la matèria pot ser la neteja viària, el recollir de residus, l'enllumenat públic, els mercats, els cementiris... És a dir, són àmbits de realitat. Això són matèries. I sobre aquestes hi ha competències. Competències que solen ser de caràcter legislatiu o de caràcter executiu. Legislatiu vol dir dictar normes amb rang de llei, que això queda reservat a l'Estat i a les comunitats autònomes, i en els municipis, que tenim autonomia administrativa i no autonomia política, el que podem fer és gestionar, és a dir, executar. Com a molt, fer reglaments de servei que desenvolupin el marc legal i adequar-lo a la nostra realitat física i sociològica del nostre municipi, i després, això, gestionar-ho, és a dir, ja sigui mitjans propis, ja sigui a través d'una externalització mitjançant contracte de serveis típic, o un contracte d'obres, un contracte de subministrament o un contracte de concessió. Matèria és això. I llavors, què us diu la Llei Reguladora de Bases de Règim Local? Vosaltres teniu unes competències pròpies, que són les de l'article 25 o 26 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local, no me'n recordo, i sobre aquestes matèries, aquestes competències pròpies, que són les, més o menys coincideixen amb les del 84 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. És a dir, són competències pròpies. Després teniu competències delegades, que aquestes sí que per acceptar-les necessiteu un acord per part del ple municipal, per majoria absoluta, d'acord amb el que estableix l'article 22 i el 47, que en aquest cas el que us ve a dir és, si tu vols ampliar el teu marc d'acció, has d'acceptar-ho expressament. Exemples de delegació de competències, que ho veurem més endavant. El contracte programa de serveis socials, el cas dels consells comarcals, el transport escolar i els menjadors. Doncs en aquests casos, bueno, vosaltres perquè no teniu competències pròpies, els consells comarcals, però és això, és a dir, és una forma d'ampliar l'àmbit d'acció, el marge d'acció, i després teniu les competències distintes, aquelles residuals que va introduir el tema de l'Arsal, de la suficiència financera, tampoc va la jornada d'avui d'això, per tant, tampoc m'hi extendré. Però que sapigueu que hi ha aquestes tripulades. Ara, sobre aquestes competències que tenim en aquesta matèria,
exercim una sèrie d'atribucions, és a dir, una sèrie de funcions. És a dir, dins de la gestió sí que hi ha funcions. Hi ha la funció d'aprovar expedients de contractació, hi ha la funció d'adjudicar contractes, hi ha l'acció de formalitzar contractes, hi ha l'acció d'imposar penalitats, hi ha la funció o l'atribució d'interpretar el contracte. És a dir, totes aquelles prerrogatives que preveu la llei de contractes són atribucions que se li donen a l'òrgan de contractació. I com que l'òrgan de contractació les delega a l'ús, l'exercici d'aquestes atribucions amb una altra administració, per això requerim d'un acord plenari per majoria absoluta. Si ho féssim dins de la pròpia administració, el ROF, el Reglament d'Organització i Funcionament, i la pròpia llei reguladora de bases de règim local et diu que això ho fas mitjançant decret d'alcaldia, donant compte en la següent sessió plenària, és el ple de Constitució dels Ajuntaments. Després del ple de Constitució dels Ajuntaments és el ple de Cartipàs. Quan t'ho fas a tu mateix, doncs, ja tens unes normes específiques, però quan ho fas cap enfora, és a dir, quan no delegues de l'alcalde de la Junta de Govern local, sinó que delegues de l'alcalde a l'alcalde del poble veí, aquí sí que ha d'anar per ple, no per decret d'alcaldia, i ha d'anar per majoria absoluta. No sé si m'he explicat més bé ara. Sí? Vale, fantàstic. Pues, seguim. Val, i doncs el que us deia, és a dir, així com el tema de la cooperació horitzontal té uns visos de continuïtat i de perpetuïtat, la contractació conjunta esporàdica permet això, un ús puntual, no representa cap lligam de cara a futur, és a dir, quan s'acabi el contracte no cal repetir aquell contracte, aquella contractació conjunta, pot comportar un estalvi econòmic i en hores d'alguns dels ajuntaments i sobretot fonamenta això, la col·laboració entre departaments d'ens diferents. Bueno, és fer mics, és a dir, la contractació conjunta esporàdica és un mecanisme de fer mics, és una eina per fer amics. En el teu sense, ja està. Ups, s'ha mort. No corre, vale. S'ha acabat la pila. Pip, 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 pip. No, no ho sé, torno a fer-ho. I si no, continuo sense això, ja vaig fent. Vale, però s'ha mort. Continuo. No us amoïneu. Com que teniu, com us passarà la presentació, ja ho veureu. I per llegir la presentació no, cal, no em necessiteu a mi, o sigui que tampoc té gaire... No és crític el que ha passat. Es pot continuar la classe tranquil·lament. Ah, bueno, que ho vagin passant ells. Ah, no, es moren a la pàgina 14, no va més enllà. Ah, bueno, fantàstic. Tampoc passa res. Ah, sí? Vale, doncs. Gràcies. Vale. Ves el que us comentava abans, no hi ha delegació de competències, no estan subjectes a la llei de contractes, sinó per la 40-2015, la prestació de serveis en mitjans propis casos i després la cooperació. Vale. Anem per parts de com configurem, és a dir, un cop tenim aquests convenis o en el marc d'aquests convenis, perquè aquests convenis també haurien de ser una mica com una avançada de la memòria justificativa de l'expedient de contractació, és a dir, si hem de posar en comú les necessitats de diversos ajuntaments o ens públics que volem contractar conjuntament una cosa, el que contractin un dels altres ha de saber què és el que esperen els altres ajuntaments, han de saber-ho. Per tant, a l'hora de definir l'objecte del contracte, cada ajuntament que participarà d'aquesta contractació conjunta ha d'explicar en què ha de consistir el seu objecte contractual, que això després es traduirà en un lot. Digue'm. Però tu aquests convenis es configures com un conveni de col·laboració? De cooperació, no de col·laboració. Una cosa és col·laboració i una altra cosa és cooperació. No, no, és a dir, és el gran oblidat. El conveni de cooperació és allò que està allà al final de la 40-2015 i que ningú es llegeix. I tothom li encanta la col·laboració. Tots som molt col·laboratius, però cooperatius poc. Això és una cosa d'ONGs. No, la cooperació també existeix en el marc de les relacions entre administracions i no s'ha de confondre col·laboració amb cooperació. I la cooperació té, té la seva regulació pròpia, això en l'article 144 de la llei de la 40-2015. Conveni. Sí. Amb delegació de competències. No, no delegueu competències, delegueu atribucions. No me la lieu. No, no, no. Ho hem fet així. Sí. No, no, sí, no, sí. Fes poden fer moltes coses. Ben fetes i mal fetes, sí. No. No. Per tant, per fer una compra agregada no hi ha delegacions de competències. Per tant, si algun consell comarcal, algun secretari d'Ajuntament aquella nit es va confondre i no sabia el que va fer, no es poden dir que feu... No, és entre tres municipis. Vull dir, entre tres municipis. Entre tres municipis coopereu. No, no... Però això està mal fet, doncs. Sí, no, no es delegueu competències una a l'altra. Sí, està mal fet, sí.
Bueno, és anul·labilitat. Fas un nou acord del ple esmenant i ja està. I dius on te volia dir això, volia dir l'altre i estava confós aquell dia. Escolteu, exacte, hem de fer servir el micro, perdó. Dir, quan estava parlant de competències estava parlant d'atribucions, però bueno. Perdona, digues. Quan interveniu heu de demanar el micro, perquè si no, vale. La gent que ens està seguint, sé que a vegades m'hi ha també més incòmode, però he de demanar el micro perquè si no la gent que ens està seguint s'està... Doncs allà darrere hi ha dues persones que han demanat la paraula. Demaneu la paraula i... Perdona, potser és molt bàsica la pregunta. No, però... no hi ha preguntes bàsiques, si no és que jo m'he explicat malament. Però quina és la diferència principal entre conveni de col·laboració i cooperació? El de col·laboració, bàsicament, és que vosaltres treballeu amb un objectiu comú i poseu en comú tota una sèrie de recursos, i l'altre, el de cooperació, és que vosaltres participeu o bé amb òrgans d'altres o presteu mitjans vostres amb un altre. És a dir, la cooperació és prestar o participar, la col·laboració és treballar en comú, amb un projecte. Dit així, en plan de pa sucat amb oli i d'estar per casa. El llenguatge col·loquial tonto de primer de dret. Sí, però bueno. No sé si m'he explicat prou bé, si no ho torno a intentar de forma més científica. Sí, però la col·laboració és això, és tenir un projecte comú que no abarca més que un simple contracte i segurament és tota una actuació integral en un àmbit material. I en canvi en l'altre és això, és a dir, si veieu els apartats A, B i C del 144 que us he comentat abans, és participar amb reunions d'òrgans d'altres administracions, que és a dir, que us convidin i us escoltin, i després tens l'apartat D, que és el realment interessant pel cas nostre, que és el de prestar mitjans personals i materials a una altra administració per fer-li un favor, que és contractar en nom de tots una cosa que necessiteu tots. Vale, divisió en lots, doncs segurament cada ajuntament serà un lot, o cada administració territorial, o cada òrgan de sector públic, cada ens del sector públic serà un lot, que a la seva vegada pot tenir sublots. Perquè, per exemple, amb el tema de material d'oficina, doncs l'Ajuntament, jo què sé, de Camp de Bànol, doncs té un lot per paper, un lot per material d'oficina, un lot per tòners i un altre lot per no sé què. Ja està. I una cosa que us podríeu plantejar és dir, ostres, i si jo sóc molt petit i sóc el lot més miserable de la contractació conjunta, si em quedo desert el meu lot, em foto i els altres allò triomfen com la Coca-Cola i em quedo per vestir sants, podria ser. Doncs aleshores el que heu de fer és que si hi ha aquest risc, dir, doncs mira, qui vulgui optar el lot més suculent o més atractiu també s'haurà de quedar en aquest lleig. Per tant, com que podeu configurar els lots als quals presentar-se, doncs en aquest lleig amb el més guapo. Preu del contracte. El preu del contracte, doncs, cada lot té el seu preu. Vale. Sí, sí, tant. Perdona, com lligues això que ens estàs explicant ara amb els diferents ritmes de contractació que tenen els ajuntaments? Perquè, per exemple, a Granollers, que sí. Són els meus compis, acaben de licitar ara neteja viària. Ara la perquè són ells insolidaris i us han ignorat. Nosaltres ara licitarem i dius, vale, està pues molt mira, bé això que expliques, doncs, però d'aquí que doncs, puguem en col·laborar... En la planificació de la contractació, quan caduquin els nostres contractes, abans que l'altre tiri pel dret, que no exerceixi la pròrroga, que m'esperi i ho licitem conjuntament. Exacte. Ja ho sé, és que una pròrroga és un moment. Dos mesos abans faig un acord, pim-pam, xum-pum. No, és a dir, és qüestió de que sigueu solidaris. I dir, va, hem fet tard. Però jo, per exemple, tinc un contracte de 4 més 1 més 1, l'altre té un contracte de 5 i potser en el cinquè any d'aquell coincideixo amb la meva primera pròrroga. No exerceixo la segona, licitem conjuntament tots dos la mateixa i així quan acabi la primera pròrroga ja tenim un contracte per tots dos a la vegada. Bueno, és a dir, per tant, l'instrument de planificació que hem comentat abans, sí, o l'altra cosa... És que, clar, com que això queda retransmès amb estímul, depèn de quines bestieses es digui, després quedaran guardades per la posteritat. L'altra cosa que és que, com que també teniu el vici de no estar al dia amb tots els expedients de contractació i teniu prestacions sense contracte,
ja no ve d'un mes més. Ja t'espera, ja que estàs en contractació irregular perquè estàs fora de contracte i has d'anar a nul·litat de ple dret i a la comissió jurídica assessora i triguen el que triguen a dictaminar, doncs mira, mentre tramites l'expedient de declaració de nul·litat, perquè és un contracte verbal, sense, doncs, aprofitem i fem un contracte maco i entre les parts implicades i així quan resolgui la comissió jurídica assessora ja ho tindré arreglat. Jofre, o també podria ser, bueno, preveure inicis diferents. Diferents, també. No? Sí, també podria ser. És a dir, si veus, ostres, és que el 4 més 1 més 1 i el 5 no acaben de coincidir. No t'amoïnis. El lot 1 comença l'1 de gener i l'altre l'1 de juny. Hi ha un decalatge de 6 mesos. Però tots acabaran a la vegada, perquè després, quan vingui el segon, si és que voleu repetir l'experiència, ja ho tingueu, gràcies a la per l'apunt, Jordina, doncs l'altre ja ho tindreu més per la mà. Sí? Fins aquí bé? Vale, doncs continuem. Doncs això, el preu del contracte, que és que la seva expressió pressupostària, que és el pressupost base de licitació, doncs la suma de tot i de cadascuna de les prestacions que conformen l'objecte del contracte, degudament calculats. El valor estimat del contracte és la suma de tots els lots, més les eventuals modificacions de contracte, sempre i quan hagueu previst els preus unitaris per al càlcul d'aquestes, més les pròrrogues, més primes per objectius, perquè clar, sou un ajuntament ric i us podeu permetre el luxe de pagar-li una miqueta més al contractista si assoleix uns objectius dins de termini i amb una qualitat mínima exigida, doncs tot això suma en el valor estimat del contracte. Sí? Vale. Solvències. Òbviament, també s'ha de dividir per lots. Cada lot té la seva solvència, perquè si volem afavorir la participació de les pimes no demanarem una solvència única per tots els lots, quan a més no estem obligant a les empreses que es presentin o hi optin a tots els lots, sinó que poden optar al que més els interessi. Inclús en alguns podríem dir que no poden optar a tots a la vegada, sinó només a un percentatge, sempre i quan ho motivem en l'expedient. La publicació en el perfil del contractant ho fa qui tramita l'expedient, els altres poden publicar una nota de dir, bé, si aneu al perfil del contractant dels meus amics, trobareu la licitació de la qual jo també en formo part. Això la plataforma de serveis ja ho preveu. Sí, per tant, els que feu compres agregades, estaria bé que un cop aproveu l'expedient de contractació i publiqueu l'anunci, Consells Comarcals, comuniquéssiu als ajuntaments de la comarca, nois, que he publicat la contractació, la compra agregada, per si em voleu fer alguna referència. No estaria de més que els Consells Comarcals fossin lleials amb vosaltres i us ho comuniquessin, perquè vosaltres també poguéssiu fer major publicitat. Després, la publicació del registre de contractes. Exactament, és a dir, com que cada lot és un contracte, cadascú s'ha de registrar el seu lot, com un expedient nou de baix a dalt, encara que no l'hagi tramitat. Per tant, aquesta feina, home, també ho podríeu encarregar, però clar, li hauríeu de donar permisos sobre el vostre registre públic de contractes perquè l'altre us introdueixi les dades. És lleig. Això es vol dir que la propera vegada no hi haurà contractació conjunta esporàdica, perquè us acabaran odiant. Meses de contractació. Lo lògic és que també en formin part membres o estiguin representats tots els ajuntaments o tots els ens locals o tots els ens del sector públic que formen part d'aquesta contractació agregada. Per tant, no serà una mesa petitona, serà més aviat una assemblea. Però bueno, està bé. I els criteris d'adjudicació també poden ser diferents. No tenen per què ser els mateixos per tots els lots. Per què? Perquè si tenim en compte l'autonomia local, pot haver-hi governs que formin part d'aquest contracte que tinguin una major sensibilitat social o mediambiental, altres que menys, uns més innovadors, altres que menys. Per tant, uns poden fer èmfasis en base a la seva, a uns aspectes de valoració i altres amb altres. I són compatibles. És a dir, si és un govern més aviat negacionista i conservador, dirà, mira, jo vaig a preu i s'ha acabat. I potser després hi ha un altre govern que també forma part d'aquest acord, perquè els tècnics els han enredat per participar conjuntament, que diuen, no, jo sóc supervert i sóc supersocial. Per tant, tot de clàusules socials i tot de clàusules mediambientals. Doncs també són compatibles una cosa amb l'altra. Són trajos a mida. Ja ho sabeu, d'acord amb l'article 116.4, el que heu de fer és motivar els criteris de valoració i ja està. Vale. La garantia definitiva, cadascú la seva. El perfeccionament del contracte, és a dir, la formalització del contracte, cadascú el seu, i la publicació de l'adjudicació i del perfeccionament, l'adjudicació sí que la fa el qui ho fa, ho tramita en nom de tots, i la formalització cadascú el seu. El que fareu és inventar-vos, per poder fer la formalització, us inventareu una adjudicació fictícia que us ha fet l'altre en l'anunci, però bueno.
I el responsable del contracte? El responsable del contracte podeu decidir si voleu treballar conjuntament o cadascú el seu. És a dir, podeu tenir un responsable del contracte per lo que és la gestió més ordinària del dia a dia, o també podríeu dir, vale, responsable del contracte, cada ajuntament el seu, i la unitat de seguiment i de seguiment dels contractes, recordeu, article 62 de la llei de contractes, allà també amagat, sota els matolls. Amb independència de la unitat de seguiment i supervisió dels contractes, hi haurà d'haver-hi per força un responsable del contracte. Per tant, dona per fet que existeix aquesta unitat de seguiment que després, en lloc més de la norma, en fa referència i explica en què consisteix ni quines funcions té. Per tant, llavors tu ja comences a gratar el cap, com si tinguessis polls, i dius, i ara això què és? És a dir, en què es diferencia el responsable del contracte de la unitat de seguiment? Hi ha poca doctrina i pocs articles al respecte, però jo entenc que la unitat de seguiment, que aquesta sí que podria ser comuna a tots els ajuntaments, s'encarrega del compliment de les obligacions de caràcter jurídic-administratius del contracte. És a dir, tot allò que està en l'article 201 i 202 de la llei de contractes del compliment de les normes en matèria de la matèria laboral, social i mediambiental. Allò dels TCUs, els TCUs, allò que no fa ningú mai, fins que hi ha un pollo, pues, això és el que s'ocupa la unitat de seguiment. I després, el responsable del contracte és doncs, el qui proposarà modificacions de contracte, és qui informarà favorablement a la pròrroga, és qui proposarà penalitats per incompliment, etc etc etc. Per tant, ja podeu intuir, els que sou tècnics i no sou juristes, que quan us designen responsable del contracte no us estan nomenant reis del ball, sinó que us estan fent una putada perquè us estan carregant de feina. Perquè passeu a tenir la tira de gent sota el vostre càrrec que no els hi podeu donar ordres directament perquè si no podríeu entrar en pràctiques de prestamisme laboral o de cessió il·legal de treballadors. Per no, doncs ja entraríeu a l'esfera de l'ordre social i malament. Per tant, els heu de controlar a distància, a través d'un interlocutor. I després, en fase d'execució del contracte, doncs cadascú també el seu, és a dir, modificacions de contracte. Pot ser que un lot es modifiqui i un altre no. La revisió de preus, bueno, depèn de lo que estiguem contractant conjuntament. Ja ho sabeu, que si ja és una inversió, que d'acord amb l'article 10 del reglament que desenvolupa la llei de desindexació de l'economia espanyola i apliqueu aquella fórmula polinòmica i us surt un cànon de retorn superior als 5 anys, teniu dret a revisar el preu del contracte de forma ordinària, podeu establir una fórmula polinòmica, patatim pim pam. Si no hi ha inversió, doncs no hi ha revisió de preus. Però tampoc podeu fer un contracte molt llarg perquè si no estareu provocant l'agonia del contractista perquè no us ho podrà mantenir amb la situació d'inflació actual molt de temps. Comprovacions qualitatives. Bueno, això és ciència-ficció, no cal que ens hi entretenguem perquè ningú controla. Causes de resolució, doncs, exactament el mateix. Doncs, si no hi ha un merder, no, tampoc esperarem que finalitzi pel transcurs del temps. La finalització, doncs, és la recepció del contracte, cadascú recepciona el seu, aixeca acte de recepció, diu que fantàstic, torna la garantia definitiva si n'hi ha, i ja està, i aquí pau i després glòria. Altres sistemes de racionalització. Bueno, això també és ciència-ficció, Els CDAs, això és per ajuntaments grans, A partir de 80.000 habitants cap amunt. Tots els que no tinguin més de 80.000 habitants, això està a la norma però no es llegeix. I en tot cas us ho llegireu quan els de més de 80 en facin i pugueu copiar. Mentre ells no innovin i pugueu copiar, vosaltres no innoveu, no cal. Hi ha altres solucions més senzilles que recórrer als CDAs. Els CDAs, bàsicament, és com l'acord marc. El problema és que obliga un esforç de planificació perquè has d'anar obrint i tancant aquest acord marc. És a dir, un acord marc tu blindes, tens uns proveïdors homologats i durant 4 anys són els mateixos. Tanques el mercat i només aquells juguen. Amb un sistema dinàmic d'adquisició és exactament el mateix, però el que fas és que has de planificar quan faràs els contractes basats i cada cop que actives un contracte basat, uns dies abans obres el sistema perquè entrin i surtin les empreses que vulguin, un cop finalitzat aquest termini tanques, només convides en els que han quedat i un cop adjudicat tornes a obrir perquè entrin i surtin els que vulguin. Clar, això requereix d'una planificació i d'una logística que, clar, un ajuntament de menys de 80.000 habitants doncs no té, siguem francs. És a dir, si ja feu més hores del compte, ningú fa les 35 hores perquè els expedients de contractació surtin com per embolicar-vos amb un CDA. Digue'm. Ah, vale, pensava que havies aixecat. Sí, fins aquí bé.
Vale. Per tant, fins que no es generalitzi per part dels ajuntaments grans del seu sector públic, els SDAs, els ajuntaments mitjans i petits, està allà com els unicorns, però no... Però no els hem vist. Vale. I doncs, formes institucionalitzades que entren en conflicte amb el que acabo d'explicar, els encàrrecs de gestió. El que em comentava abans. I l'encàrrec de gestió què? L'encàrrec de gestió, doncs us ho diu aquí. Les encomiendas de gestió no podran tenir per objeto prestacions pròpies dels contractes regulats en la legislació dels contractes del sector públic. Per tant, no serveix per fer una cooperació horitzontal, perquè una cooperació horitzontal té per objecte, o una compra agregada té per objecte, la prestació d'una cosa que és típicament contractual. Amb la cooperació horitzontal la prestem nosaltres directament amb mitjans propis, però és una prestació que podria perfectament contractar-se, i amb la compra agregada l'externalitzem. Per tant, l'encàrrec de gestió no serveix ni per cooperacions horitzontals ni per compres agregades. Serveix per realització d'activitats de caràcter material o tècnico, de competència de les empreses, que no tinguin per objecte prestacions de contracte. Quines són? No ho sé. Això, els cavalls alats, els unicorns, els trolls... Bueno, aquestes coses suposo que es poden adquirir o utilitzar mitjançant encàrrecs de gestió. Perquè majoritàriament totes les activitats que prestem nosaltres solen coincidir amb un objecte contractual. Per tant, té un caràcter molt residual l'encàrrec de gestió. És com els contractes administratius especials. A veure los ailos, com les meigues. Pues això. Després, el que us he comentat abans, per tant, ja us havia comentat... El tema de la delegació de competències. La delegació de competències tampoc és una forma de cooperació horitzontal ni una compra agregada. És ampliar l'àmbit d'acció d'un ens. És poder fer més coses de les que les normes t'atribueixen. És a dir, és una forma d'alterar el teu àmbit d'acció més enllà del teu marc legal, és a dir, més enllà de les teves competències pròpies, ja siguin perquè són les que t'han atorgat. Doncs, que siguin els teus estatuts fundacionals com a sector públic o ja sigui perquè ets una administració territorial amb un marc jurídic concret. Però això no és ni cooperació horitzontal ni és compra conjunta. Per tant, la delegació de competències no és la figura per vehicular tampoc aquest tema. I aquí ho teniu, com s'ha de fer. Sobre les notes, això, doncs, us he posat l'exemple dels... Que això ja us he explicat abans, per tant, res. I ja acabem, finalment, amb el tema de les mancomunitats, que sé que seria una forma institucionalitzada de cooperar. És a dir, abans hem vist una forma de cooperar sense institucionalitzar-la, sense crear un ens amb personalitat jurídica pròpia, que és la cooperació horitzontal. La mancomunitat seria creant un ens amb personalitat jurídica pròpia. El que passa és que, d'acord amb l'Arsal, doncs està... doncs s'han de complir una sèrie de requisits. És a dir, heu d'acreditar que utilitzant una mancomunitat prestareu els serveis amb major eficiència, amb millors condicions, amb un major estalvi econòmic, que no pas amb una cooperació horitzontal. Per tant, difícilment podreu acreditar que contractant més funcionaris sortirà més barat. A no ser que us inventeu una nova forma d'esclavatge, però és possible. És possible que siguin tan eficients que després puguin allò, aquest cost salarial, amortitzar, bueno, allò, eixugar determinats costos de gestió. Per tant, tampoc voldria ser molt bèstia en aquest sentit. Llavors, es regulen per un estatut propi, que ha de contenir necessàriament el seu àmbit territorial en detall, bueno, els estatuts d'una mancomunitat, que sapigueu que una mancomunitat no té per què necessàriament tenir municipis que tinguin una continuïtat territorial. També podeu anar a buscar el municipi on teniu la segona residència, és a dir, enganyant el tècnic d'allà i dir, va, farem una mancomunitat per prestar conjuntament el servei del que sigui, d'auditories o d'estudis i projectes. I així, quan vingui aquí els caps de setmana, puc continuar treballant i puc disposar de tu. Doncs és això. És a dir, vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte ja s'ha fos. Preguntin, preguntin, que riurem.
Jofre, has parlat de les mancomunitats i els consorcis? Bueno, els consorcis també podrien ser, eh? Vale. Ho dic perquè seria l'altre, l'únic que tens de diferència és que hi ha d'haver una administració d'inscripció. Correcte. I sí, pràcticament seria el mateix. Sí. Després imaginem-nos un consorci, que sí, és la prestació de la neteja viària, seria sí, el teu exemple, i cada municipi fas una cosa diferent. Sí. Un, jo què sé, li neteges amb escombres, l'altre neteges amb un camió, l'altre sí, no sé què. La relació, com l'establiries? Amb un conveni de cooperació? No, amb uns acords... en el propi acord d'adhesió. Sí, en els propis estatuts. Va. O en el reglament de servei del servei que presta el consorci, és a dir, els consorcis tenen quan té delegada la competència per gestionar això. Aquí sí que no hi ha una delegació d'atribucions, aquí sí que no, hi ha una delegació de competències a través del, a favor del consorci. Per tant, aquí, en el reglament de gestió del servei hauria de figurar que en el municipi tal es fa d'aquesta manera, en el municipi qual es fa d'aquella manera. Per tant, hauria d'haver-hi un reglament de servei en el consorci, a part dels estatuts. Vale. I personalitzat per cada un, correcte, per cada un dels serveis. Sí. Gràcies. Sí, sí. Més preguntes, aclariments? No? Bueno, pues, s'ha finit.